Molt bé, bona tarda. Bona tarda. Donem inici, sisplau, silenci. Donem inici al ple i comencem amb l'esborrany de la sessió anterior. Alguna qüestió en relació a l'acte? Estem tots d'acord? Doncs s'aprova per unanimitat. I passaríem a l'apartat de mocions de govern. La primera és en relació als trens de Rodalies. Té la paraula el senyor... La senyora Idoia Vallès. Viladecans porta molts anys patint aquesta discriminació. Ser la ciutat de l'entorn amb menys freqüència de trens, quan per poblacions correspondria un molt millor servei. Ja no ens val l'argument que fa pocs anys que tenim estació. Des del 1991 ja ha plogut molt per ser considerats un abaixador. La ciutat s'ha apropat al tren en aquests 23 anys. A tocar de l'estació es troben el parc de negocis, el centre comercial Vilamarina, el polígon industrial del centre i la zona de Can Alemany. També molts barris han crescut i s'han apropat a l'estació. L'activitat econòmica de tot aquest sector requereix amb urgència poder disposar d'un transport públic adequat, com també ho necessita bona part de la població que treballa fora de la ciutat. El pla de mobilitat municipal i els paràmetres de qualitat ambiental ens demanen reduir el trànsit rodat. Millorar el servei de Rodalies ho facilitaria. I què tenim actualment? Doncs un servei pitjor que totes les ciutats veïnes i això que tenim més població. A partir de Gavà s'aturen tots els trens de Rodalies i fins al Prat tenen els trens de l'aeroport. Quedem nosaltres al mig amb un tren cada mitja hora bona part del dia i això no és de rebut per una de les 20 ciutats més grans de Catalunya. Com tampoc ho és que no puguis anar a Barcelona en tren després de sopar o no puguis venir de Sitges o Vilanova més tard de les 10 de la nit, ja que l'últim tren que s'atura a Viladecans en sentit Barcelona és a les 22:43, fins i tot en caps de setmana, quan metro i ferrocarrils tenen servei fins a les 2 de la matinada els divendres i tota la nit del dissabte. Com creiem que estem carregats de raó, ja no ens serveixen més explicacions de dificultats de les infraestructures ni que aturar-se 2 minuts a Viladecans altera tota la resta de serveis. Demanem que s'aturin a Viladecans tots els trens de Rodalies, tal com passa amb les estacions de Gavà i Castelldefels, donat que, tal com ja hem dit, som la ciutat de l'entorn amb menys servei de trens i major població. També demanem que s'allargui el servei fins almenys la mitjanit i que tot això es vegi reflectit als pressupostos del 2015 de la Generalitat i de l'Estat. Moltes gràcies. Paraules amb aquest punt. Molt bé. Senyor Padilla. En este pleno se han presentado reiteradas mociones en este sentido. Iniciativas presentadas prácticamente por todos los grupos políticos. Con estas, todos los grupos políticos han demostrado estar siempre de acuerdo con esta aspiración. Hoy, una vez más, plasmamos el anhelo de nuestra ciudad y de nuestra ciudadanía por un transporte público de calidad y acorde con nuestra ciudad. De todos modos, me gustaría hacer constar y recordarles que el Gobierno ha aportado un montante de 300 millones de euros para Rodalías, que la Generalitat es la que se ha decidido dónde invertirlos. Lo que no nos deja de sorprender a nosotros y a la ciudadanía es que infraestructuras como el puente de la C-32 se realicen de una forma inmediata y otras queden relegadas en el tiempo, como por ejemplo la ampliación del hospital o esta misma de la que hablamos. Evidentemente damos soporte a esta moción, pero es evidente que otros intereses y no lo de los ciudadanos deciden la creación de las infraestructuras. Gracias. Bueno, moltes gràcies, senyor Lozano. Sí, bona tarda. La moció és repetida, però segueix sent encertada perquè realment és injustificable que a aquestes alçades Viladecans tingui només un baixador, un apeadero, que se'n deia abans. Injustificable perquè la ciutat veïna de Gavà té una estació i Castelldefels, amb menys habitants que nosaltres, té una estació i un baixador. Ens correspon com a mínim, per tant, tenir una estació i les freqüències de pas corresponents. És a dir, que tots els trens de Rodalies que passen, tant els de Vilanova com els de Castelldefels, com els de Sant Vicenç de Calders, tots s'aturin a Viladecans. Sí que és just recordar que, com deia la senyora Baixenc, ja són 23 anys des que es va fer el baixador i en aquests 23 anys ningú més ha invertit allà. L'Estat hi té la responsabilitat durant molts anys. Ni els governs socialistes ni els populars han invertit en aquí. Des de 2010 es va traspassar a la Generalitat la competència en la gestió de Rodalies, tot i que després de subcontractar-ho a la pròpia Renfe Rodalies perquè no hi ha un altre oferent que ho pugui fer i té moltes limitacions. Per tant, és adequat exigir a totes les dues administracions, a les dues, que es preocupin de poder fer aquesta inversió. A l'Estat, que li correspon el gruix de la inversió que cal aquí,
i la Generalitat, que ha de vetllar per l'eficiència del sistema ferroviari català. Votarem a favor i esperem que aquest cop, com es va comprometre el conseller Santivila quan va venir a inaugurar el pont de la C-32, estem més a prop de tenir aquesta modificació que des de la Generalitat ja s'ha manifestat més d'una vegada que està en la seva agenda per fer-la l'abans possible. Moltes gràcies, senyor Guerrero. Gracias, señor alcalde. El desarrollo de la ciudad de Viladecans, tanto a nivel urbanístico como industrial y comercial, como el aumento de la población, no ha sido tenido en cuenta por parte del transporte ferroviario. Esto nos lleva a la situación que, como señala la exposición de la compañera Idoia Bachet, los motivos de la moción. Afortunadamente, Viladecans continúa desarrollándose, pero los trenes continúan pasando de la ciudad con el consiguiente prejuicio para los ciudadanos que en gran medida, por diversas razones, se han de desplazar a Barcelona o a poblaciones de la metropolitana y que no pueden hacerlo en el tren porque o no paran o lo hacen con una frecuencia mínima. La realidad actual de Viladecans, así como el próximo desarrollo industrial o comercial, hace que tengamos aún más la necesidad de aumentar esa frecuencia de parada de los trenes. Por todo eso, a pesar de los contactos que se han tenido con la Generalitat sin tener resultado alguno, ya que de momento el problema sigue sin resolverse, nuestro grupo dará apoyo a la moción. Bueno, moltes gràcies. Hi ha més paraules? No? Molt bé, doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Poden baixar. S'aprova doncs per unanimitat. I passaríem al punt 4, que és una moció per a la construcció de centres residencials i llars de residència per a les persones amb discapacitat de Gavà, Castelldefels, Vega, Sant Climent i Viladecans. Té la paraula la senyora Baixent. Com qualsevol persona adulta, les persones amb discapacitat tenen el dret a poder viure de forma autònoma si així ho desitgen i si les possibilitats econòmiques familiars ho permeten. Aquest dret és en teoria perquè a la pràctica, a la zona on vivim, no tenim disponibles places de centres residencials o llar residència per a persones amb discapacitat. I les persones que ho necessiten han d'anar-se molt lluny dels seus familiars. Aquesta necessitat és compartida pels municipis de Viladecans, Gavà, Castelldefels, Vegas i Sant Climent. I fa anys que va ser comunicada a la Generalitat amb el compromís que la inversió es duria a terme. Però els anys passen i no hi ha moviments al respecte i les llistes d'espera s'eternitzen. Les entitats de suport a les persones amb discapacitat de la nostra ciutat, Esdivi i Caviga, així ens ho van explicar els regidors d'aquest Ajuntament i vam creure que és el moment d'unir forces per aconseguir compromisos, tal com hem fet aquestes 5 ciutats amb l'Hospital de Viladecans. Aquestes entitats treballen des de fa anys per la capacitació, visibilització i normalització de les persones amb discapacitat, pel suport als seus familiars i per l'impuls de la millora dels serveis. Ens vam comprometre amb les entitats a impulsar mocions als plens dels ajuntaments i a fer passos pertinents per reclamar aquesta inversió tan necessària. Viladecans i Gavà, a més, hem oferit terrenys municipals per la construcció d'aquests centres residencials. En aquesta moció també reclamem a la Generalitat conèixer el nombre de persones que han sol·licitat plaça en algun d'aquests recursos i estan en llista d'espera. I quants veïns de les nostres ciutats estan en llars residència o centres residencials fora de la nostra comarca, per tal de conèixer la necessitat real i poder avançar. Per tot això presentem aquesta moció conjunta per reclamar la construcció de llars residència i centres residencials per discapacitats en aquesta zona. Bé, moltes gràcies. Paraules en aquest punt? Molt bé, senyor. Gracias, señor alcalde. Yo voy a ser muy breve. Ante todo, quiero felicitar, perdón, en nombre del Grupo del Partido Popular, a Esdivi, a Disga y a Caviga por la gran labor que realizan. Reiterar una vez más que siempre contarán con el respaldo del Partido Popular para todo aquello que necesiten. Perdón. Esta moción, que como bien ha dicho la señora Idoia, es de todos los grupos que componemos este pleno, nace de una petición por parte de estas asociaciones en una reunión a la que todos asistimos y en la que nos pedían ayuda para poder llevar a cabo una importante reivindicación, y es el conseguir un centro de residencial y un hogar residencial para las personas con discapacidad de Gavà, Vegas, Castelldefels, Sant Climent y Viladecans. En aquella reunión el apoyo fue unánime y desde luego no va a cambiar en este pleno. Solamente añadir una cosa más y es agradecer nuevamente la labor que realizan estas asociaciones y dar nuestro apoyo más rotundo a ellos y a la moción que hoy se presenta aquí. Gracias, señor alcalde. Moltes gràcies. Senyor Lozano. Sí, nosaltres també hi votarem a favor perquè evidentment cal atendre aquesta necessitat. La Generalitat coneix aquesta necessitat de tipus
de diferents tipus d'habitatge per persones amb discapacitats. Hi ha diferents tipologies que no només trobeu un encaix per una estat concreta, sinó que hi ha diverses, i per això és molt important que es coordinin les 5 municipis, perquè serà més fàcil trobar una ubicació a Viladecans, una a Gavà i una a Castelldefels, i conjuntar els esforços que no pas intentar fer-ho cada ciutat per separat. Per això és molt plausible aquesta iniciativa, que pren que mica que s'ha dirigit a la Generalitat i que aquesta els ha contestat que el primer pas necessari és una cosa tan senzilla, aparentment, com demanar un cens, conèixer exactament quines persones són demandants d'aquest servei. Per això aquesta moció demana com a primer pas que ràpidament es faciliti aquest llistat, la Generalitat recopili la informació i a partir de conèixer les necessitats pugui programar també en el més breu període possible les infraestructures necessàries per fer això. No només cal demanar a la Generalitat aquest esforç, però també cal demanar-ho als veïns que puguin ser afectats. Comentant la reunió amb Caviga, la qual estem molt agraïts perquè va ser molt didàctica per nosaltres, va sortir un fet que és realment lamentable. No només cal que la Generalitat posi els pisos, com dic. A vegades el lloc on s'ubiquen genera certes reticències. És curiós que la societat, tot i que ha avançat bastant, encara protagonitza episodis de resistència a conviure amb segons amb persones que tenen un problema de salut i que fa necessari això. És molt important que entenguem això, com és molt important que entenguem una altra cosa que se'ns va dir i a mi em va quedar molt gravada. Ens hem de treure el punt de vista paternalista, pel qual, quan es facin aquests pisos per fi, el que estem fent és ajudar els pares d'aquests nois a tenir una menor càrrega a casa seva i ajudar els pares, per tant, a tenir una vida més confortable. No és només això. I una cosa més important és ajudar aquests nois a tenir la seva pròpia vida, tenir el seu propi projecte vital. És una idea que jo mateix no havia pensat abans i que em va obrir els ulls a aquesta reunió. Ajudar aquests nois que amb 20 anys veuen que els seus amics s'emancipen, a ells també emancipar-se amb les seves limitacions, però tenir la seva vida. És a dir, no un punt de vista paternalista, no només és ajudar els pares, que potser ens posem nosaltres en aquest paper per si ens trobéssim en aquesta situació, és ajudar aquestes persones que tenen tants drets com els altres i que si els mirem amb una certa condescendència no els ajudem bé. Els hem de veure com a persones que són i per això ens hem d'implicar com tots a ajudar-los a ser protagonistes de la seva pròpia vida. Molt bé, moltes gràcies, senyor Lozano. Senyor Delgado. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, pues poco que decir, después de los compañeros comparto al 100% todo lo que han aportado ellos. Yo sí que de mi parte, a nivel particular, en vez de partido, sí que me gustaría agradecer pues la labor tan importante que hacen estas asociaciones, muchas veces sin ánimo de lucro, sin recibir nada a cambio. El esfuerzo que hacen estas personas es desde luego de admirar. Comparto 100% también la moción, evidentemente la apoyaremos, siempre lo hemos hecho y desde aquí pues transmitirles todo nuestro apoyo y que podrán contar para esta moción y para todas las cuestiones que tengan que ver con esto, pues las apoyaremos. Muchas gracias, señor Delgado. Señor Muros. Sí, gracias, señor alcalde. A mí me gustaría o me agradaría votar que no a esta moción, pero evidentemente no lo haré y explicaré los motivos. Evidentment, aquesta és una moció política. Jo vull recordar a aquest Ajuntament que l'any 2008 vostès van llançar un projecte, van fer una modificació de planejament per fer 60 habitatges dotacionals en aquell moment. Recordo que el 2010 van treure a concurs el projecte per un valor de més de 8 milions d'euros. Per tant, vostès en aquell moment, parlo del 2008, eren conscients d'aquesta problemàtica, d'aquesta associació i d'aquestes persones, sabien quines eren les necessitats, perquè si no, no s'entén com es va poder treure a concurs un projecte. I ens trobem que, evidentment, això no va funcionar perquè la seva manera de gestionar recursos a través d'empreses privades que busquen benefici, com en aquest cas va ser Vimet, doncs va fallar, evidentment. I ens trobem en la situació del moment actual, en el que vam tenir una reunió amb aquesta associació i allà ens van explicar la seva problemàtica, que jo entenc que no crec que hagi variat molt, els hi pregunto si ha variat molt en 5 anys. Segurament haurà empitjorat. I jo vaig dir en aquesta reunió que no entenia per què ara necessitaven saber quantes persones necessiten una determinada assistència, si es necessitarà un edifici de 10 habitatges, de 20 o de 40. Jo vaig dir, fem un edifici immediatament, la quantitat raonable, vam parlar de 60 unitats vostès, doncs fem un edifici de 60 unitats i segurament s'omplirà amb aquestes persones i si no, doncs se li pot trobar un altre ús. Ara em trobo en la sorpresa, bueno, en la sorpresa no, amb aquesta moció que ja era conscient que es presentaria i bueno, no m'agradaria que fos una moció simplement per contentar aquest col·lectiu i demostrar que bo que és l'Ajuntament que el Riera Colza fa aquesta moció i tot s'acaba aquí. Miri, els hi diré, suposo que ja ho saben, jo també busco temes. El 17 de setembre, Anna Simó d'Esquerra va presentar les mateixes preguntes que vostès volen fer ara a la mesa del Parlament. Les tinc aquí. Per tant, és més fàcil que parlin amb la seva companya del Parlament i els doni la resposta. Ens estalviaran la moció d'aquesta manera està aquí. O sigui, pregunta exactament el mateix que nosaltres volem preguntar
al Parlament amb aquesta moció. Amb això els vull dir que en un moment vostès van apostar per aquest tipus d'equipaments, la situació econòmica els hi va fallar, ara demana que sigui la Generalitat la que aporti els recursos per fer-ho. Jo crec que aquesta moció és una moció més de cara a la galeria i demostra d'alguna manera el seu fracàs envers aquesta problemàtica i ho demostra doncs, aquest projecte que no va poder tirar endavant fa 5 anys. Evidentment que votaré que sí. Bé, moltes gràcies, senyora Baixena. Perdó. La senyora Navarro també tenia la paraula. Bona tarda, moltes gràcies. Bé, òbviament em sumaré a la pràctica totalitat de les paraules dels grups que m'han precedit perquè és un tema que ha passat moltes vegades pel ple, no només el tema de l'habitatge, que avui és el que parlem de manera més específica, sinó el fet de la complexitat que significa la discapacitat a la nostra societat. Quan parlem de discapacitat, el hàndicap gran en quant a posar serveis a l'abast de les persones és que hi ha doncs, una varietat tan gran que és molt difícil doncs, fer un servei que doni resposta a tothom. Tot i això, jo penso que, i aquí també hem parlat moltes vegades, que la majoria de grups d'aquest Ajuntament sempre ha tingut molt clar que tot i que és una de les feines més complexes per a una administració, és no necessari, sinó obligatori èticament per tots nosaltres com a societat el fet de desenvolupar un itinerari estable de serveis a la discapacitat. Avui parlem de vivenda, com deia, però estem parlant de detecció precoç, estem parlant d'educació, de formació, d'ocupació, d'un seguit de serveis que hem de tenir sí o sí, perquè aquesta societat no es pot permetre doncs, tenir a molta gent penjada si de veritat volem ser una societat madura. I entrant una mica més en el tema i sobretot per les paraules del senyor Muros, explicaré, que a més penso que es va explicar aquella reunió que es va fer abans de l'estiu amb la majoria de regidors que estem aquí avui asseguts, i és que la complexitat dels pisos no és el fet de construcció d'un pis, perquè pisos ja hi ha pisos buits, tothom, a més, el tema de l'habitatge avui en dia és una de les qüestions que més s'estan treballant, igual una mica endarrerits com a administració, però que s'estan treballant perquè és una necessitat per tothom. No es tracta de totxos, es tracta del servei que després s'ofereix. Llavors, el que l'Ajuntament demana a la Generalitat avui amb aquesta moció és la implicació de les administracions. L'Ajuntament pot apostar econòmicament, ho ha fet i ho farà, i penso que ho faríem tots. Però només això sortirà si totes les administracions fan el que han de fer i han de desenvolupar la seva competència. Avui en dia la competència de la llei de la dependència, que això ja és una eina que existeix, la té la Generalitat. Només demanem també que aquesta llei es pugui desplegar com s'ha de desplegar, que ja recull moltes de les necessitats que avui estem parlant. I un fet, jo penso, molt positiu, perquè és igual l'engranatge que necessitàvem perquè això es desenvolupés només aquesta coordinació entre administracions, sinó entre municipis. Hi ha molts serveis que són impossibles de mantenir en un municipi només, i aquest n'és un d'aquests. És una molt bona notícia que molts municipis, bueno, almenys els 5 que solem treballar moltíssim de la mà, doncs ens posem d'acord perquè si aconseguim un servei supramunicipal serà molt més ràpid de tenir perquè és molt més senzill. I evidentment la massa crítica, o sigui les persones a les que anirà dirigit, ja sigui aquest programa o un altre, doncs entre tots som més i podem desenvolupar molt millor aquest servei i d'altres. Molt bé, moltes gràcies. Ara sí, senyora Baixen, té la paraula. Sí, en la línia que comentava la senyora Navarro. No només és la construcció, sinó, com molt bé ha dit, és el servei que es presta. A més, en el moment que vostè situa l'any 2008, existien unes subvencions també per les empreses que construeixen aquest tipus d'equipaments que en aquests moments han desaparegut i per això no s'ha facilitat tampoc que sigui una realitat aquests centres. Dir que no és un moment puntual que es ve treballant amb aquest tema ni per una petició puntual de les entitats que portem això a ple, sinó que ja fa més d'un any, per encàrrec del patronat de Caviga, del Consell Comarcal, en representació d'aquest patronat vaig mantenir una reunió amb la Generalitat que va costar molts mesos de poder aconseguir aquesta reunió ja precisament per posar sobre la taula aquest plantejament. I ja, com dic, fa almenys any i mig que portem treballant en aquest tema i recuperant aquesta reivindicació que ja porta anys.
Bueno, moltes gràcies. Més paraules en aquest punt? No? Molt bé, doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Poden baixar, doncs s'aprova per unanimitat. I passem... Ah, perdó. Hem votat, és veritat. Tenim demanada una intervenció ciutadana en aquest punt. El senyor José Alcaraz, em sembla, en representació de l'associació que Caviga. Pot parlar. Me llamo José Alcaraz, soy presidente de la Asociación de Familiares del Centro Ocupacional Caviga. Quiero agradecer la aprobación de por unanimidad de la moción presentada hoy referente a la construcción de centros residenciales y llars residenciales para las personas con discapacidad de Viladecans, Gavà, Castelldefels, Begues y Sant Climent. Gracias a todos los grupos políticos de este ayuntamiento por vuestra comprensión y trabajo. Queda demostrado que con voluntad y un mínimo de esfuerzo se puede hacer grandes cosas. Hoy, entre todos, hemos comenzado a andar. El camino será largo y con baches, pero ya saben que el movimiento se demuestra andando. Necesitamos estos equipamientos desde hace muchos años. Nuestra comarca ha sufrido carencia de los mismos, ya va siendo hora de recuperar el tiempo perdido. Necesitamos pasar a la acción. Agradecemos a las administraciones locales que se hayan hecho eco de nuestras peticiones para llevarlas a lo más alto de las administraciones. Esperamos que el mensaje les llegue alto y claro. Nosotros no vamos a desistir en demandar los recursos necesarios, pues la superación forma parte de la genética de nuestro colectivo. Día a día tenemos que demostrar nuestras actitudes frente a los perjuicios de la sociedad en que vivimos. Reiteramos el agradecimiento y el apoyo a todos ustedes. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Alcaraz. Y evidentemente faremos arribar, haremos llegar a todo el mundo, a todas las mesas y sobre todo a la Generalitat de Cataluña, esta reivindicación compartida por todos. Muchas gracias. Molt bé, i ara passem a una moció també de govern del grup municipal PSC davant del 9 de novembre. Amb aquest punt, per qüestions de com està estructurada... Salta el 5. M'he saltat un... Ah, no, perdó, hòstia, és veritat. Perdó. Vaya dia. Tenim una moció també de l'equip de govern en relació a l'elecció democràtica dels alcaldes i les alcaldesses. Amb aquest punt parla el senyor Nicolàs. Bona tarda a tots i totes. La complexitat i la pluralitat, l'espai de primera instància per a la resolució dels problemes de la ciutadania, l'espai dels grans canvis i de la millora de les condicions de vida de la gent, són, sense cap dubte, característiques fonamentals de l'àmbit municipal. Els ajuntaments han estat capaços d'afrontar els grans reptes i els canvis culturals de finals del segle XX. Els fenòmens migratoris, els nous models familiars, la dependència i l'envelliment de la població, i en aquesta primera dècada del segle XXI, són el principal dic de contenció contra la crisi i el principal espai de resistència, de dignitat, de defensa dels drets de la ciutadania i els principals espais per a generar alternatives socials i econòmiques per pal·liar els efectes de la crisi i les retallades. Defensem un model de governs locals de proximitat, un model sustentat en l'autonomia local que permeti desenvolupar les seves competències i que disposi de recursos suficients per fer-les efectives. Els municipis espanyols han estat, des del 1979, l'expressió més evident de l'arribada de la democràcia al nostre país. Milers de regidors i de regidores, alcaldesses i d'alcaldes, elegits pels seus veïns i veïnes, van accedir al govern dels ajuntaments des de la preocupació per satisfer les demandes més apressants dels seus veïns i també davant la falta de definició constitucional de les competències locals. Per afrontar aquells reptes i actuacions que foren impulsades per la ciutadania, des d'aquest principi d'administració més propera, es van configurar els ajuntaments com les entitats que visualitzaren la democràcia al nostre país i que representaren les primeres experiències. Fins ara irreversible de descentralització política. Han estat, sens dubte, els motors de les grans transformacions del nostre país, donant respostes als nous reptes dels pobles i ciutats, fent-lo independentment de les competències i del marc financer, pensant solament en solucionar els problemes dels ciutadans. Considerem imprescindible conservar aquest paper,
que ha estat raonablement garantit durant tot aquest període per un sistema electoral que, sense ser perfecte, ha permès que les opcions polítiques significatives en què s'organitza la ciutadania en cada municipi hagin configurat majories de govern local amb un recolzament majoritari del vot popular a través d'un sistema de representació respectant la proporcionalitat contemplada a la Constitució. Ara, el govern del PP ha expressat la possibilitat d'una reforma exprés de la llei orgànica del 19 de juliol de règim electoral general, concretament del seu capítol 9, article 196, per tal de garantir que l'alcalde o l'alcaldessa de la llista més votada, sense superar el 50% dels vots, pugui ser-ho i amb majoria absoluta. Amb el seu vot, la ciutadania diposita la seva representativitat en una candidatura i no exclusivament en el seu cap de llista. Com a expressió de la màxima representació de la ciutadania, el plenari de l'Ajuntament, format per tots els regidors i regidores electes, li correspon les atribucions del control i fiscalització i l'adopció d'acords i aprovacions de caràcter general, entre les quals es troba la d'escollir alcalde o alcaldessa que presidirà el ple. Constatem que el PP no ha fet cap proposta en aquesta línia durant tot el procés de tramitació parlamentària de la Llei de Règim de Sostenibilitat de l'Administració Local. Per cert, aprovada sense l'acord de les altres forces polítiques i que no ha plantejat tot just després de les últimes eleccions europees, el resultat de les quals, per la davallada de vots del PP, posa en risc el manteniment de moltes alcaldies actualment governades per aquesta formació política. Aquesta proposta, a més, qüestiona el valor democràtic del necessari diàleg, negociació i acord entre les forces polítiques representades en el plenari municipal per decidir democràticament les millors propostes pels ciutadans. Entenem també que aquesta proposta expressada pel PP no representa cap millora per a la regeneració democràtica, sinó que obeeix exclusivament als seus interessos polítics i electorals i no als interessos dels ciutadans i suposa novament una amenaça a la democràcia local. És per això que es proposa al ple de l'Ajuntament de Viladecans l'adopció dels següents acords. Primer, manifestem que un canvi tan important en la dinàmica del funcionament democràtic dels ajuntaments necessita de forma imprescindible que es faci en el moment adient, amb objectius clars i amb unes línies de negociació política amb el municipalisme. Segon, es manifestem en contra de la voluntat del PP de la modificació de les regles del joc per canviar les eleccions dels alcaldes i de les alcaldesses a pocs mesos de les properes eleccions municipals i especialment en contra de la fórmula d'atribució de qualsevol bonificació de representació per regidors a la llista o llistes més votades, per vulnerar els principis de proporcionalitat i vot igual establerts constitucionalment qualsevol canvi necessita d'un nivell d'acord polític que no sigui només el que l'aritmètica parlamentària exigeix, sinó que sigui un acord amb la majoria de les forces polítiques, com històricament ha estat fins ara en la nostra democràcia. Tercer, el ple de l'Ajuntament de Viladecans manifesta la seva oposició a la proposta de reforma de la llei orgànica de règim electoral general anunciada per al PP. Espero que tots els regidors de l'Ajuntament la votin i si no, pues, mala sort. Genial. Molt bé, paraules amb aquest punt. Molt bé. Senyora Díaz. Gràcies, senyor alcalde. Una vez más nos toca hablar porque ustedes traen esta moción que corresponde al Congreso de los Diputados. Mi discurso va a ser el mismo que otras veces, es decir, el de siempre. Uno, es posible que ustedes crean que su grupo en el Congreso no es el adecuado y tienen que debatir este tipo de mociones en el Ayuntamiento. Y dos, al Grupo Popular nos gustaría que este tiempo que vamos a ocupar hablando de cómo solucionar, o sea, esta moción lo ocupáramos hablando de cómo solucionar los problemas que tienen los vecinos de Viladecans, de Campalmer, de Albarrosa, del barrio de Sales, de Marratés, del barrio Centro, etcétera, de todos los barrios o los comerciantes de nuestra ciudad, que yo les aseguro que no son pocos, pero ustedes ya lo saben bien. Pero estamos aquí, una vez más, como he dicho, hablando de temas que corresponden al Congreso de los Diputados. Bueno, solo quiero decir que el Grupo del Partido Popular, de momento, no va a entrar en este tema. Y no vamos a entrar en este tema porque solo han habido declaraciones de intención.
pero declaraciones argumentando que se llevarán a cabo con el mayor consenso. Como ha vuelto a reiterar el presidente del Gobierno en estos últimos días sobre este tema, y que voy a leer textualmente. Queremos tomar decisiones o podemos sumarnos a otras que quieran hacer otros partidos para mejorar la calidad de nuestras instituciones. Así que, señor alcalde, señora Aroca, el Grupo del Partido Popular votará en contra de esta moción que por el momento consideramos no tiene ningún sentido. Muchas gracias, señor alcalde. Moltes gràcies, senyor Lozano. Sí, senyora Díaz, no m'ho quedo dedicant gaire temps, però li dedicaré una mica de temps a dir-li que aquesta proposta del govern Rajoy és precipitada, oportunista i poc democràtica. I a més és tramposa, perquè el nom que li posa és elecció democràtica dels alcaldes i les alcaldesses. El que proposa el govern Rajoy no és una elecció democràtica, és l'elecció automàtica. És a dir, el que es proposa és que si un cap de llista té el 40% de vots, passa a ser automàticament alcalde de la ciutat. No és l'elecció democràtica ni l'elecció directa dels alcaldes, com s'ha dit. L'elecció directa té altres fórmules que potser hauríem d'estudiar perquè sí que potser té una certa demanda. L'elecció directa seria o bé que el dia de la votació de les municipals hi hagi una urna per votar els regidors i una altra per votar l'alcalde directament, això seria l'elecció directa de l'alcalde, un sistema que es fa als Estats Units i que dona molts problemes perquè hi ha ciutats tan divertides que donen l'alcaldia a un partit i la majoria de regidors a un partit diferent i es passen dos anys barallant-se, o bé el sistema francès, fem les eleccions i després fem una segona volta amb els candidats més votats i qui guanya la segona volta té una majoria incontestable per ser l'alcalde. Això seria l'acció directa de l'alcalde. Això podria ser el que ens demana la societat. Seria un debat que ens interessaria fer. El que no es demana és l'elecció automàtica de l'alcalde. El que no es demana és que si un partit té el 40%, que no és majoria absoluta, tingui automàticament l'alcaldia. És precipitada perquè ho presenten just abans de les municipals, però és que és oportunista perquè ho fan perquè les enquestes diuen que al Partit Popular actualment li convé un sistema com el que està proposant. Les enquestes, no ens enganyem, ara no parlem de Catalunya, anem a parlar de la major part de regions espanyoles on hi ha una estructura de partits diferent. Apunten una dispersió del vot de l'esquerra. El Partit Popular en molts municipis pot ser el més votat, però trobar-se dos, tres partits d'esquerres que queden per darrere del Partit Popular però que sumats tenen més regidors que el Partit Popular, inclús tenen la majoria absoluta. La llei tal com està ara ja exigiria que tots aquests partits d'esquerra es posessin d'acord i tinguessin majoria absoluta. Per tant, és un obstacle bastant difícil. És més, la llei, en la pràctica, la llei d'Hondt, està fent que amb un 44% de vots normalment ja es té majoria absoluta. Per tant, pretendre fer aquest canvi, el que es pretén fer és, en un cas hipotètic, que el Partit Popular té un 40% de vots i 3 o 4 partits d'esquerra sumats tenen el 51% de vots, que l'alcaldia sigui pel PP automàticament, tot i que la ciutat en qüestió no ha donat una majoria al centre-dreta, sinó que l'ha donat a l'esquerra per bé que molt dividit. És, per tant, un autèntic atac contra la proporcionalitat i contra la representativitat de l'Ajuntament. Si des de fa 40 anys els ajuntaments són democràtics, és en bona part perquè són d'elecció proporcional. Qualsevol formació que passi un mínim de vots té presència a l'Ajuntament i ens ha servit per molt el fet de que sigui proporcional per no tenir majories absolutes i per tant fomentar l'esperit de col·laboració, de que quan passen les eleccions els guanyadors han de buscar aliances, etc. És un sistema que és un valor positiu. Canviar-lo per fer una elecció més directa de l'alcalde pot ser interessant. Canviar-lo només perquè a un partit li interessa en un moment donat marcar un llindar que evitarà una hipotètica majoria alternativa que tingui més vots però que ells no els agrada, evidentment no podem estar mai d'acord. Per això votarem a favor de la moció. Moltes gràcies, senyor Lozano. Senyor Delgado. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, pues la señora Díaz tiene razón, sí que es cierto que solo han sido declaraciones, no obstante yo sí que haré una intervención en el supuesto refiriéndome a la ley en particular. En realidad lo que estamos es frente a la típica reforma ley del típico partido con fuerza para ello y con temor a perder representaciones en ayuntamientos. Y digo típico porque no es la primera vez, no es la primera vez que una de las fuerzas mayoritarias del país legisla en su propio favor, es decir, solo y exclusivamente para ellos. Ya que en este caso ni el Partido Socialista, que es el segundo partido mayoritario, que está de capa caída, se beneficia de esta reforma. Evidentemente votaré a favor de esta moción y cualquier persona con un mínimo sentido de libertad y con valores democráticos debería de estar en contra de una ley que solo busca el beneficio de una fuerza política, aunque ello conlleve el ataque a la pluralidad de partidos y, por supuesto, a la pluralidad de representaciones de ciudadanos. Decir también que no estoy conforme con el redactado en su totalidad de la moción y recordarles a los ciudadanos que en su día también el Partido Socialista legisló en favor de los grandes partidos, o lo que es lo mismo, en contra de los valores democráticos. Señor Delgado, ¿se entiende? Sí, bé, hi ha bastants dites i refranys que ens aconsellen presentar i aprovar aquesta moció. És allò de
cuando el río suena, agua lleva, y fíate de la Virgen y no corras. I en aquest cas jo el que tampoc comparteixo és el fet de dir que aquesta moció no és competència dels ajuntaments. O sigui, si hi ha una llei que varia la manera d'escollir els alcaldes dels ajuntaments, això afecta a tots els ajuntaments i en concret ens afectaria també a l'Ajuntament de Viladecans. Evidentment, la por és que vuit mesos, bueno, encara no arriba, 8 mesos abans de les eleccions municipals, algú es planteixi canviar la llei electoral i donar tota una retribució, una subvenció en forma de vots a aquests partits que siguin majoritaris en el conjunt de les eleccions. Nosaltres tenim un model proporcional. A més, pensem que els ajuntaments en aquest país no han estat mai un problema. La governabilitat en general dels ajuntaments ha estat bona i, per tant, si hi ha molts problemes en la democràcia, si hi ha un problema de regeneració democràtica, aquest problema no és com s'escolleixen els alcaldes avui per avui. I el que dona també una riquesa, que ara es veu que els ciutadans volen aprofitar-se d'aquesta riquesa de diversos partits, de la proporcionalitat, això és un problema, però també pot ser una lliçó perquè els partits acabin arribant a acords per governar el conjunt de les ciutats d'Espanya i de Catalunya si en algun moment hi ha unes eleccions en les quals els resultats siguin resultats de molts partits que acudeixen als ajuntaments. Per tant, deixem que sigui les regles que ens han donat que donin als ajuntaments doncs, els seus dirigents, els seus alcaldes i els seus regidors i, per tant, no toquem la llei, perquè aquest no és el problema, i votem a favor d'aquesta moció, que aquestes declaracions, els únics que afavoreixen són els partits majoritaris, i en aquest moment el PP se sent partit majoritari en el món municipal i per això vol aprovar-la amb la calculadora a la mà. Nosaltres, no amb la calculadora, sinó amb el sentit de la proporcionalitat, diem que no, que aquest no és el camí per fer una gestió més democràtica i més eficient del conjunt dels ajuntaments. Bueno, moltes gràcies. Hi ha més paraules? Sisplau, no es pot aplaudir. Senyor Nicolás. Sí, senyora Díaz, l'estratègia del PP amb aquest tema de canviar la llei electoral als municipis única i exclusivament és sorprenent, perquè l'elecció d'alcalde és la mateixa que l'elecció del president del govern. Són eleccions indirectes, o sigui, les eleccions les fan els grups que conformen el Parlament, la comunitat autònoma i els ajuntaments. Amb la qual cosa, ho dic perquè han sortit dirigents del seu partit, el responsable de política municipal, el senyor Arenas, el senyor Floriano, dient que aquesta forma d'elecció directa de l'alcalde era més democràtica. No? Clar, si aquesta forma d'elecció d'alcalde és més democràtica, canviem tota la llei electoral, la del president també, i la del president de comunitat autònoma, ho canviem tot, però no única i exclusivament la dels alcaldes. Però insisteixo, vostès el que intenten és, el que fan és llançar un globus sonda per veure com reaccionen la resta de partits. Han reaccionat tots en contra de canviar les regles pràcticament jugant al partit ja, perquè pràcticament estem en període electoral. I també dir que vostès tindran la majoria de diputats al Parlament espanyol, però la majoria no es fa amb 186 diputats. Les majories es fan també amb majories socials, que es construeixen negociant, pactant i compartint. Aleshores, vostè dirà que estan oberts al diàleg, però el mateix que amb la llei de l'avortament,
O sigui, que al final l'han tingut que retirar perquè vostès es mouen única i exclusivament per les enquestes que fa el senyor Ariola. Única i exclusivament. I com les enquestes li donaven en el tema de la llei d'avortament que perdien vots, l'han tingut que retirar. I amb aquesta llei les passarà el mateix. Bé, moltes gràcies. Més paraules, senyora Díaz? Señor, disculpe, señora Arocas, voy a empezar por decirle que la ley del aborto del PP ni existe ni ha existido nunca. Lo único que ha existido es un anteproyecto. No, no, es un anteproyecto. Esa ley nunca se ha votado. Esa ley no ha existido. Por lo tanto, es imposible que la ley del aborto del Partido Popular se haya retirado. Eso para empezar. Y me sorprende muchísimo que una persona como usted, con los años que lleve en política, se atreva a decir lo que está diciendo. Yo decirles que lo que sí que me sorprende, y me sorprende muchísimo a mí y al Partido Popular, es que se refieran a unas declaraciones, pero bueno, lo entiendo porque está hablando de un anteproyecto como una ley. Por lo tanto, ahora está hablando de unas declaraciones. Y he oído aquí anteproyecto, proyecto y ley. Si cada vez que hay unas declaraciones debemos debatirlas en este pleno, es que no vamos a salir de aquí. Pero es que no vamos a salir nunca. Señora Roca y señor Lozano, aprendan a mirar a los ciudadanos como ciudadanos y no simplemente como votantes, que ese es el problema que ustedes tienen. Muchas gracias, señor alcalde. Sí, silenci, sisplau. Senyor Lozano. Bueno, passarem una explicació, per tant, que acreditarà què passa, no dic per vostè, ho posaré un exemple, què passa quan es veu els ciutadans com a números. Posaré un exemple històric de per què jugar amb la llei electoral és molt perillós si es fa sense consens i, a vegades, pot jugar-te una mala passada i tornar-se en contra. Vostè no es donis preludits perquè ara parlaré d'un cas històric que no és ni tan sols d'Espanya. El senyor Berlusconi l'any 2005 va veure venir les eleccions generals d'Itàlia i va pensar que les podia perdre. Tenia un partit relativament fort i l'esquerra estava molt dividida a Itàlia en aquell moment. Però tot i així, doncs, tenia por de perdre. I va fer un canvi al sistema electoral sense cap suport de ningú més. El va canviar ell, que tenia majoria absoluta. Va establir que qui guanyés les eleccions, encara que fos per un vot, rebia automàticament el 55% dels diputats del Parlament italià. Van arribar les eleccions així i la idea que planava era que amb aquest sistema aconseguirien que quedés un gran partit de la dreta, un gran partit del centre-esquerra i que els partits petits desapareixerien perquè tot era una carrera cap a qui era el més votat en el conjunt d'Itàlia, qui era el més votat per guanyar per un sol vot. L'efecte va ser tot al revés del que es volia en tots els sentits. En lloc d'aconseguir tenir un gran partit a l'esquerra i un gran partit a la dreta, els va produir una gran coalició de dreta de moltíssims partits i una gran coalició d'esquerres de moltíssims partits. Que després de les eleccions, quan una de les coalicions va guanyar, aquesta coalició tenia majoria absoluta, però era tan heterogènia que al cap de molt poc temps un dels partits se'n va anar, després se'n va anar un altre, i al cap de 4 dies no tenien ja majoria absoluta i precisament van tenir una crisi de govern més aviat del que tenien habitualment. Però no només això, és que el senyor Berlusconi va canviar el sistema electoral per guanyar i en un país de 60 milions d'habitants la seva coalició va perdre per 25.000 vots. Va perdre per un 0,1% de vots i per l'electoral que hi havia canviat va quedar 100 diputats per sota de l'altra llista, perdent per un 0,1%. Doncs aquesta és la història del que passa quan un fa canvis a la llei electoral precipitadament i sense consensuar-los. La proporcionalitat té un sentit, que és que és el reflex del que ha opinat el poble, és complexa de gestionar després, però és que les ciutats són complexes. Per això, si algun dia es canvia la llei electoral, té que ser amb molt consens i amb molt de temps. No es pot fer sondatges com s'han fet en aquest cas. Molt bé, moltes gràcies. Doncs passem a la votació ja. Vots a favor de la proposta? Poden baixar. Vots en contra? Abstencions? Molt bé, doncs queda aprovada la proposta. Així, passem al 6è punt, que és una moció del grup del Partit Socialista de Catalunya davant el 9 de novembre. Tenim també mocions amb l'apartat de control i fiscalització plenària per part de Convergència i Unió i Iniciativa per Catalunya EUiA, en el mateix sentit, sobre el mateix tema. Per tant, el que els proposo és unir el debat i fer la votació a l'hora de les dues mocions. Per tant, un vot a l'hora. Per tant, en principi, faríem en primer lloc la presentació de la moció del grup del PSC. Té la paraula la senyora Salmerón. Moltes gràcies, senyor alcalde. La societat catalana, com vostès saben, i per motius diferents, polítics, econòmics i socials, viu immersa en una situació d'insatisfacció que tots hem vist
tots els que ho volem veure, hem vist reflectit el nostre dia a dia, el dia a dia de tothom i sobretot reflectida al carrer. Creiem que aquesta situació no pot continuar així, que és una situació doncs, que realment està tenint un seguit d'inconvenients o un seguit està plantejant tot un seguit de qüestions que dificulten d'alguna manera l'enteniment que ens caracteritzava i pensem que la solució a tot aquest aquesta qüestió que es planteja ha de venir per al diàleg, per la negociació i per al pacte. Bàsicament, la moció que els hi presentem vol reflectir això, aquesta voluntat de diàleg, de negociació i de pacte, i reflecteix també, en el cas dels socialistes en concret, que hem recolzat la llei de consultes no referendàries, que l'hem recolzat perquè creiem que és una llei que pot obrir espais per la participació democràtica, que és un espai que pot airejar la nostra situació política, que crec que tots hauríem de fer l'autocrítica de reconèixer en quina situació està. No estem donant solució a allò que els ciutadans ens estan demanant per diversos motius i des de diverses posicions, però la qüestió en concret és aquesta i per tots els grups polítics, i pensem que aprovar lleis en aquest sentit pot aportar, com a mínim pot obrir finestres per intentar doncs buscar aquest consens i sobretot buscar aquest acostament a la ciutadania. Però precisament perquè creiem en aquesta participació i creiem com creiem també en el vot ciutadà, pensem que aquest vot necessita i s'ha de fer mitjançant una eina que sigui forta, mitjançant una eina que sigui legal i que no ens porti cap a una frustració que pot ser encara major. Com els deia, bàsicament tots coneixen la moció, la hem debatut i per al que aposta és doncs, per aquestes tres paraules, diàleg, pacte i negociació. Molt bé, moltes gràcies. Qui defensarà? Senyor Lozano? Dret de samarreta. Senyor Lozano. Bé, el poble de Catalunya ha fet un encàrrec a les seves institucions i tant el govern de la Generalitat com el Parlament com cadascun dels ajuntaments ha de fer complir aquest mandat. Perquè el poble de Catalunya, els catalans i les catalanes, han sortit al carrer de forma multitudinària en tres ocasions consecutives. A la Diada de 2012, al Passeig de Gràcia de Barcelona. A la de 2013, la Via Catalana va recórrer el país d'un extrem a l'altre i aquest passat dia 11, amb la V baixa, complia els carrers de la capital amb 1.800.000 persones. Fins i tot un mitjà tan parcial com La Razón admet que el 18% dels catalans van participar-hi. Que un 18% de la població es mobilitzi és un fet sense precedents a Europa i que no pot passar inadvertit per cap governant. No escoltar aquest clam no només és un error, és també un despreci i una manca de respecte al país i a cadascú dels que ens van manifestar. Coherent amb el mandat que ens fa la gent, el president Artur Mas acompanya aquest procés donant els passos necessaris per fer complir el que se'ns demana, una consulta sobre el futur de Catalunya. I dic acompanya i no dic lidera, perquè aquesta és la principal virtut d'aquest procés. Ha sortit de la societat, ha sortit de les entitats i associacions. No és fruit de l'activitat d'un partit polític, sinó que s'ha articulat de forma autònoma al voltant d'entitats com Òmnium Cultural i Assemblea Nacional Catalana, que han sabut articular les mobilitzacions de forma exemplar, tot i la complicació que suposa coordinar més d'1 milió de persones. Només l'esperit cívic i el tarannà dialogant del poble de Catalunya ho podien fer. Com deia, la funció de les institucions ha de ser generar el marc legal i l'infraestructura necessàries perquè puguem votar. Tan fàcil com això. I tan difícil com això, si l'Estat espanyol, amb tota la força que té, s'entesta en privar-nos del dret de decidir el nostre futur, emparant-se només en previsions catastrofistes o obstacles legals que posen barreres a la democràcia, ni més ni menys. Des de la Diada de 2012, el president Mas ha anat donant tots els passos necessaris per fer legals i inqüestionable aquesta consulta. Després d'un últim intent d'oferir al govern Rajoy un pacte fiscal, rebut amb un rebuig fulminant, va convocar unes eleccions en què Convergència i Unió proposava la celebració d'una consulta sobre la independència de Catalunya. No només CiU va obtenir la victòria en aquestes eleccions, sinó que una altra formació independentista quedava en segona posició. A partir d'aquí, durant 2 anys, està jugant net. Es pacta la data i la pregunta de la consulta amb les altres formacions parlamentàries. Es demana a les Corts espanyoles la delegació de la competència per organitzar referèndums, proposta rebutjada pel vot del PP i del PSOE. I s'aprova per àmplia majoria del Parlament, 106 vots contra 28, la llei de consultes no referendàries prevista en l'Estatut. Ens trobem, doncs, a les portes de la convocatòria pel 9 de novembre d'una consulta que és absolutament legal i, a més, és absolutament legítima. La moció que aquí presentem conjuntament, Convergència i Unió, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa i Esquerra Republicana de Catalunya,
vol mostrar el nostre suport i recolzament a aquesta convocatòria que permetrà fer el que la gent ens demana, votar. No caldria entrar ara en l'objecte de la votació. La gran fita és que serem cridats a les urnes per decidir quin futur volem per Catalunya. A qui correspon decidir-ho, si no és els que vivim en aquest país? No hauria de semblar excepcional, en definitiva, Escòcia ha estat consultada en aquest sentit fa només una setmana. Ja sé que ens diran que el cas escocès és diferent del català, però no s'enganyin, el que els fa diferents no és el que es posa en votació, sinó com es posa a votació. La diferència rau en que el govern britànic posa la democràcia per damunt de qualsevol altre valor, mentre que el govern espanyol anuncia que desplegarà tots els seus mitjans per impedir que la gent voti. Aquesta actitud de l'unionisme és una llàstima, fins i tot diré que un error històric. Durant 2 anys han tingut temps per expressar els motius pels quals Catalunya ha de ser part d'Espanya, els avantatges que implica o els vincles que ens uneixen. I segur que haurien trobat alguns arguments convincents. Però en lloc d'això, s'han obcecat en negar-se a debatre ni a votar, a convertir la Constitució, que va néixer del consens, en una muralla intransigent i amenaçant amb un futur ombrívol i solitari. Però a la gent no li agrada que la intimidin ni que li neguin els seus drets. Davant d'aquesta actitud, el projecte de formar un estat propi transmet il·lusió, esperança i aires de renovació, d'aprofitar el nou estat per organitzar-nos millor i deixar enrere problemes i males pràctiques que han marcat el passat tant a Espanya com a Catalunya. Davant del no, no i no, els partidaris de votar sí i sí cada vegada són més. I no només per motiu econòmic, tot i que el dèficit fiscal de 7.000 milions anuals ajuda bastant. També per motius històrics, culturals, per defensar la nostra llengua, com ens demostren els governs centrals i autonòmics del PP, amb la voluntat d'espanyolitzar els niños de Catalunya. Hem vist que si no defensem la llengua als catalans, no la defensarà pas l'estat espanyol, tot i que la Constitució li obligaria a protegir-la. No només per aquests motius, senyors. També estem veient, al Baix Llobregat i arreu, moltes persones que mai havien estat properes al nacionalisme català i que són ara partidàries de votar, perquè veuen que així participen d'un exercici democràtic que ningú no els pot negar. I per això ens indignen especialment les falsedats que hem sentit parlant de divisió a la societat catalana. Aquí es debat civilitzadament, com sempre. Aquí s'intercanvien opinions i de respecte als resultats electorals. L'última enquesta apunta que un 82% acceptarà el que surti a la consulta. No es trenquen famílies. I això sabem molt bé, per exemple, els convergents de Viladecans. Molts de nosaltres fills de parelles formades per un pare nascut a Catalunya i un devingut de regions del sud d'Espanya. És precisament aquesta generació, que té sang barrejada, la que defensa amb més convicció la necessitat de votar i de decidir el nostre futur. Precisament per això vull fer una crida un cop més al Partit Popular i al PSC i al PSOE perquè no intentin posar portes al camp amb recursos davant del Tribunal Constitucional. Un tribunal que ja ha deixat de ser un àrbitre per passar a ser una continuació del govern espanyol. En lloc d'això, PP i PSOE, permetin la votació, participin de la joia de la democràcia, aprofitin els 45 dies que falten per fer campanya a favor del que vostès defensen. Facin, en definitiva, el que han fet els seus col·legues anglesos i escocesos, que han mostrat que la democràcia és l'única forma de resoldre les discrepàncies. No intentin vèncer, sinó convèncer. Acabo ja. No sabem com culminarà el procés que viu actualment Catalunya, però tant si acaba la independència com si no, passarà a la història. I d'aquí a 10, 20, 30 anys, els nostres fills i nets ens preguntaran què va fer Viladecans i què va fer cadascun de nosaltres en aquell moment transcendental. M'agradaria poder-los dir que nosaltres i Viladecans van estar amb altres 832 municipis al costat de Catalunya i al costat de la democràcia. Té la paraula el senyor García. Muchas gracias, señor alcalde. En primer lugar, quiero denunciar el uso partidista que se hace en este consistorio con el objetivo de apoyar un referéndum que no tiene cabida en la vigente legalidad democrática. En el enunciado no voy a entrar porque es lo de siempre, todo contra el gobierno del PP, estoy hablando de la moción en este caso del Partido Socialista. En el punto 1 podemos estar de acuerdo, pero en lugar de catalanistas, todos los catalanes, sin excepción. En el punto 2, señores del Partido Socialista, el Gobierno lleva ofreciendo diálogo desde hace mucho tiempo, pero eso sí, sin condiciones, porque todo diálogo que ha habido siempre ha estado condicionado a una fecha fijada para una consulta ilegal y con unas preguntas ya establecidas. Eso no es un diálogo sin condiciones. El Gobierno, de voz de nuestro presidente, lo ha anunciado infinidad de veces. Diálogo sí, pero sin condiciones. En el punto 3, el Partido Socialista parece que ha sido el único grupo que no se ha enterado o no ha querido enterarse para qué era la ley de consultas populares no referendarias, aprobada la semana pasada en el Parlamento de Cataluña por todos los separatistas, incluido el Partido Socialista. El sábado espero que salgan de dudas, o no. En el punto 4 reconocen el total apoyo a la consulta porque contemplan que todo pasa por la consulta ilegal.
Lo que estamos seguros es que todos los ciudadanos de Viladecans, favorables o no a la consulta, sí que saben para qué se aprobó la ley de consultas, no refrendarias y el objetivo. Una consulta que no tiene cabida en la legalidad vigente y que solo tiene una intención, separar a Cataluña de España y dividir a los catalanes. En la moción del Partido Socialista, el Partido Popular votará en contra. Cataluña nunca tuvo tantas competencias ni tanta soberanía política como en la actualidad. No se trata solo de un problema de democracia, ya que la democracia no se entiende sin el respeto a las leyes, con que la propia democracia nos dota. En democracia y con democracias las leyes se cambian, ni se desobedecen ni se ignoran. El derecho a la autodeterminación en el derecho internacional es un derecho a los territorios colonizados, y Cataluña ni es ni ha sido nunca una colonia, sinó que ha sido i somos parte integrante de España. Sisplau, el públic no pot intervindre ni pot parlar amb el ple. Ja és la segona vegada que tinc que intervindre en aquest sentit. El derecho a la autodeterminación en el derecho internacional es un derecho de los territorios colonizados, y Cataluña ni es ni ha sido nunca una colonia, sino que ha sido y somos parte integrante de España. El aval del Consejo de Garantías Estatutarias lo ha sido solo con los votos de los consejeros propuestos por CiU y Esquerra Republicana, ya que los del PSC, Iniciativa Catalunya Verds y el PP se opusieron. Ahora bien, cuando el PSC y el PP preguntamos por la constitucionalidad de la pregunta que se pretende realizar, no contestaron, porque saben que no cabe ni en la Constitución ni en el Estatut. La independencia de Cataluña no es una competencia de la Generalitat. Utilizar esta ley para hacer un referéndum independentista vulnera el artículo 122 del Estatut, en cuyo artículo 122 se establece que las consultas deberán realizarse sobre competencias de la Generalitat. Pero además, esta ley pretende llamar consultas no referendarias a lo que en realidad es un referéndum. También resulta curioso que algunos digan que el derecho a decidir sirve para todo, pero sin embargo, la propia ley prohíbe preguntar sobre impuestos y sobre recortes. Nuestro no a esta propuesta en realidad es un sí. Un sí a la democracia, un sí al Estado del Derecho, un sí a la convivencia, un sí a Cataluña, un sí a España y un sí a Europa. Muchas gracias, señor alcalde. Muchas gracias, señor García. Señor Delgado. Gracias, señor alcalde. Estamos debatiendo, supongo que todas, ¿no? Las mociones que se presentan se hacen un solo debate, correcto. Bueno, después de escuchar que todos los catalanes salieron el día... No son todos los catalanes, yo por ejemplo no fui, soy catalán. ¿También no considera usted que somos catalanes los que no fuimos? Sí, vale, gracias. Bueno, durante esta legislatura hemos debatido sobre la independencia en múltiples ocasiones. Mi postura, la de mi partido, siempre ha estado clara al respecto. Creemos en una Cataluña dentro de España, con el respeto y la autonomía que cualquier otra comunidad autónoma se merece. Respetando su idioma, respetando su cultura, respetando sus tradiciones y, en definitiva, respetando su identidad. Esta postura, bajo mi punto de vista, una postura sana, una postura pacífica y fácil de entender, que aboga por el respeto, aboga por la convivencia y la unidad de un país con siglos, con muchos siglos de historia, que hoy es catalogada y estigmatizada por ciertos partidos y asociaciones como una postura anticatalanista o opresora de la libertad del pueblo de Cataluña. Cuando esto sucede, cuando una postura pacífica, fácil de entender, es estigmatizada de forma deliberada para que se perciba como una agresión, quiere decir que algo grave está sucediendo. Hoy en Cataluña se utilizan los medios de comunicación para una parte de los catalanes. Debido a la politización de estos y con la consigna clara de crispar a la sociedad catalana, se consigue llegar a este punto, al punto de demonizar al que piensa distinto. Esta crispación, más propia de regímenes de otros tiempos y curiosamente alejado de ideales políticos, o no tanto, hoy se utilizan sistemas de agitación social a través de los mencionados medios, de asociaciones, federaciones, etcétera, todas ellas subvencionadas con dinero público, de todos los catalanes y catalanas. Y cuando digo todos y todas, incluyo también a los que no pensamos igual que los que de forma descarada y sectaria intentan convencer a los ciudadanos de que los responsables de todos nuestros males son de unos que viven en Madrid. Hay fundamentos históricos, fundamentos económicos, fundamentos sociales, legales, culturales, territoriales, incluso fundamentos de arraigo de los que por qué Cataluña no debería independizarse y no se independizará. Todos esos fundamentos me llevan a pensar a que la quimera de la independencia es una gran cortina de humo que quiere tapar las malas artes con la que se ha ejercido la política en Cataluña desde hace muchos años. Con una deuda de 60.000 millones de euros, con 900.000 parados, con una tasa de pobreza del 29,5, con un paro juvenil del 37,5, con uno de cada cinco catalanes viviendo con menos de 460 euros al mes, y con 267.000 hogares, con todos sus miembros en paros, sin hablar
de que se han aprobado los presupuestos más precarios de la historia de Cataluña, llevamos una legislatura y media hablando de una utopía. Para mí, esto no es amar a Cataluña ni es amar al pueblo catalán. Por lo tanto, y si entrar a debatir la moción ambigua del Partido Socialista que muestra poca voluntad para solucionar un problema verdaderamente importante y grave, mi voto en ambos casos será en contra. Muchas gracias, señor Delgado. Señor Atienza. Sí, bé, estranyament, nosaltres votarem tot el contrari que el senyor Delgado, però és un accident en aquest cas. Jo voldria primer dir els acords que aprovem, que ha explicat força bé aquí el company, però el primer acord és mostrar el suport de la convocatòria de la consulta del 9 de novembre de 2014 per decidir lliurement el futur de Catalunya dins l'exercici dels nostres drets democràtics i prendre el compromís de l'Ajuntament de Viladecans amb la realització de la mateixa, facilitant tots els recursos i les eines necessàries per fer-la possible, fent una crida a la participació. Bé, nosaltres donem suport a aquesta moció, a aquesta consulta, malgrat que sabem que corre el perill de ser recorreguda pel govern de l'Estat i ser llavors que difícilment es podrà fer dins de la legalitat. Però nosaltres donem suport a la consulta perquè entenem que per canviar la legalitat cal forçar-la fins al màxim. Donem suport a la llei de consultes, donem suport a la convocatòria, donem suport a canviar les lleis, però el que no donarem suport és a una consulta fora de la llei per una raó bàsicament democràtica. La democràcia més perfecta és aquella que sap articular, que sap casar legitimitat i legalitat. Ara bé, la democràcia són continguts, però també són formes. I el problema que tenim és que al cap i a la fi, el no respecte a les formes i les seves garanties invalida el contingut. O sigui, és legítim demanar justícia i és complicat prendre per la seva mà. Però el nostre no és per la por a les represàlies, perquè pensem com a reflexió política que seria un error dividir els ciutadans entre dues legalitats, els que accepten una i els que accepten l'altra. De fet, nosaltres ens hem mirat en tot aquest procés amb dos miralls, que són el mirall d'Escòcia i el mirall del Quebec. I a Escòcia i al Quebec la consulta va ser acordada, va ser tolerada, va ser autoritzada pel govern central. I nosaltres necessitem aquí fer una consulta amb legitimitat democràtica i la legitimitat democràtica avui ens la dona a nivell internacional el que és la legalitat. Nosaltres defensem sense límits el dret de decidir el model de relació amb Espanya. Però, jo dic, en el meu cas, jo no crec en la independència. Votaria sí a un canvi de relació amb Espanya, però votaria que no a la independència. I no comparteixo amb alguns companys, inclús del meu partit, allò de que ser independent significa acabar amb la corrupció, repartir el treball i la riquesa o tenir una escola pública de qualitat. Tenim el que tenim i si no som millors no és per culpa de la Constitució. La Constitució té molts defectes, però un dels seus defectes no és ser la responsable del país que hem construït amb aquests anys de democràcia. Tenim vicis molt propis perquè es puguin justificar com una conseqüència dels pecats aliens i difícilment milloraran amb la retòrica del patriotisme o posant una enganxina en el futur estelada a les lleis parlamentàries que surten amb el diari oficial de la Generalitat. Som el que som perquè hem arribat aquí per al nostre sistema polític català, molt català, millorable, molt millorable. Crec que ha quedat evident que Catalunya i Espanya tenim un problema. Nosaltres pensem que quan hi ha un problema, que per això hem inventat i hem portat entre tots la democràcia, és que es pot resoldre mitjançant les urnes. Els problemes s'han de poder resoldre votant. Ho ha demostrat el Regne Unit, ho va demostrar Canadà i ara ho hauria de demostrar Espanya, que ha de tenir tanta qualitat democràtica com té el Regne Unit o com té Canadà.
El govern de l'Estat ha demostrat la seva incapacitat per gestionar un problema complex en una Espanya complexa, llegint la Constitució com si fossin les taules de multiplicar. Uno por uno es uno y dos por uno dos. Amb la seva negativa a tapar la tapa de la olla per no deixar escapar res, han convertit Catalunya en una olla a pressió i han estat el millor aliat dels que legítimament demanen la independència. Ho han fet també que molts independentistes sobrevinguts s'han tornat independentistes no tant per separar-se de la resta dels espanyols com per separar-se de com ho fan els governants del PP. Aquesta votació, que aquesta setmana es repeteix en centenars de municipis catalans, és un moment històric. Encara que cal reconèixer des de la humilitat que en gran part és el resultat del treball organitzat, indesmaiable, continu, voluntarista, mobilitzador, heroic, invertint hores i dies dels homes i dones del PP d'Espanya recollint firmes contra l'Estatut de Catalunya i del recurs que es va fer. Aquí està el principi del gran creixement d'aquesta onada, que és una onada per intentar donar uns drets nacionals a Catalunya que ens ho van arrabassar uns tribunals dubtosos com va ser el Tribunal Constitucional. Molt bé, moltes gràcies. Doncs s'ha produït ja el debat. No sé si volen tornar a intervindre. Senyor Salmerón o senyor Lozano. Vols intervindre primer? No? Va, senyor Lozano. Sí, bé. Per una cita. Les nacions grans no haurien d'abusar les petites. La gent hauria de poder escollir el seu futur. Sabem de qui és aquesta cita? És del president Barack Obama i l'ha fet precisament ahir la nit a les Nacions Unides. No es referia a Catalunya, probablement. Però el raonament és un raonament universal. A tot el món es reconeix que les nacions grans no han d'abusar de les nacions petites. La gent ha de poder escollir el seu futur. El Partit Popular intenten aquí fer al·legacions històriques molt estranyes per les quals resulta que Catalunya mai ha tingut més autonomia que ara. Això només ho justifica des de la ignorància. Catalunya, que va ser un país independent amb el nom de Comtat de Barcelona, amb el nom de Comtat de Barcelona, va ser un país independent. Bé, doncs mirin-se la història. Que té la seva nissaga de reis, que, vostè, que això ho compta bon dia i vostè ni tots els ho coneixen. Que fins a 1714 tenia, no només el que té ara, tenia exèrcits propis, la capacitat de participar a les guerres si volia o no al costat d'Espanya, tenia el sistema fiscal exclusiu de Catalunya totalment diferent de la resta, tenia el seu dret civil totalment desenvolupat aquí, sense les limitacions que marca ara el dret civil espanyol. És a dir, és inqüestionable que ha tingut més nivells d'autonomia. Sí que també han estat pitjors en altres èpoques. Sí, el que em fa por és que vostès enyoren aquestes altres èpoques que estaven pitjor. I ho dic perquè està molt ben venir, com deia vostès, vostès busquen vèncer, no convèncer. Ja comença el to de que quan això acabi, que ens anem calçant els catalans, que aquí el que vindrà serà un reajust de tot el sistema autonòmic. Entre això i comentaris no només del seu partit, sinó d'altres, anem ben servits. Diuen que no és legal la consulta. Allà, aquest moment és absolutament legal. El Parlament de Catalunya, que suposa que no és una gran, que és perfectament constitucional i legítim, i elegit a les urnes, en presència de tots vostès, ha aprovat una llei que permet fer consultes no referendatàries. Aquesta llei, a dia d'avui, no està recorreguda. Quan ho estigui, aquesta llei estarà suspesa. Que estigui suspesa no vol dir que sigui constitucional, vol dir que el Tribunal Constitucional haurà de pronunciar-se sobre la seva legalitat. Un moment, senyor Lozano, senyora Díaz, a vostè no l'ha interromput. Perdó, no, però vostè no l'ha interromput ningú quan ha parlat. Faci el mateix, sisplau. D'acord. Bueno, escolti, el Tribunal Constitucional, cadascú té la manera d'expressar-se que té. S'haurà de pronunciar en el seu moment. El Tribunal Constitucional es pronunciarà en el seu moment i, clar, és un tribunal, no sabem el que dirà. Recordem la dita castellana, juicios tengas y los ganes. Sembla que vostès estan molt segurs del que dirà el Tribunal Constitucional. En un estat democràtic i de dret això no passa. O és que estan tan segurs perquè el Tribunal Constitucional és de fet una extensió del govern i del Partit Popular? Perquè si no, no s'entén que sàpiguen fil per randa quin dictamen dirà el Tribunal Constitucional? Deixi'ns el benefici del dubte de si aquest organisme modèlic i constitucional, que és el TC, pot ser que doni legalitat a la llei catalana. Això està sobre el paper. I per si li dona legalitat, perquè insisteixo, la consulta estarà suspesa, no estarà prohibida, per si li dona legalitat, tenim dret a fer els preparatius corresponents. Avui mateix ho comentava el senyor Jordi Turull. Pot ser que el Constitucional no suspengui la consulta o pot ser que el 7 de novembre digui doncs sí, sí que és vàlida la consulta, el dia 9 podeu votar. Precisament per això hem de tenir tot preparat.
que després és suspesa la consulta, ja s'actuarà de la forma legal i correcta que s'hagi de fer. No pateixi. Tots els passos fins ara s'han fet en la més estricta legalitat i a dia d'avui no poden encara trobar, perquè si no ja ho haguessin fet, una sola esma d'il·legalitat en l'actuació que ha fet el Parlament de Catalunya i el president Artur Mas. Per tant, no alimenti vostè teories, sinó que limiti-se a respectar el que aquí estem proposant, que és donar suport a una llei i una consulta. El Partit Socialista, almenys en això, ha tingut clara la distinció de les dues coses. Tenen reserves de la consulta, però donen suport a la llei. Per això votem dues mocions diferents i a la llei donen suport. Són capaços de distingir que la llei de consultes no referendatàries permetrà, per exemple, possiblement els pròxims mesos, fer una consulta al Moianès per si volen esdevenir una comarca. També estan en contra vostès, estan obsessionats, estan en contra que es pregunti a la gent que prohibeixen una llei que pot servir, per exemple, perquè Moià, Castellterçol i 8 pobles més votin si volen ser una comarca? Perquè és això que estan vostès dient, a oposar-se a la llei de consultes. Almenys el PSC ha tingut clar que la llei és un paraigües per moltes coses i que, per tant, se la pot votar a favor. Tot i així, trobem a faltar en el PSC la valentia per votar també la segona part. Si la consulta, ara per ara, és legal, si ens consta que dintre del seu partit hi ha diferents sensibilitats, entendrien que posin matisacions, que posin alguna consideració. El senyor Tienza ja ha fet un discurs de suport a la moció, però també ple de matisos. Entendríem una postura d'aquest estil. El cridem una vegada més, senyors del Partit Socialista, precisament perquè és un partit que ha contribuït moltíssim a formar la Catalunya democràtica a la que vivim actualment. No es quedin al marge d'un procés històric com aquest. Participin. No alimentin recursos. Participin de la votació. Facin campanya pel no o pel sí a la primera i el no a la segona, que seria, realment, és una proposta que es va posar aquesta pregunta, per donar peu als federalistes, als partidaris de la tercera via, donar-los peu a que participessin, crec que es poden sentir molt còmodes. I de retruc això permetria que aquest Ajuntament participi d'aquest moviment massiu que està produint-se a tot Catalunya i que serà una autèntica llàstima que molt pocs municipis no donaran suport a aquesta moció i Viladecans doncs, passarà a la història com un municipi que ha caigut en no donar-hi suport. Amb el temps això es recordarà i per alguns serà realment un disgust doncs, no haver pogut aconseguir aquest suport. Per agafar el senyor Delgado molt ràpidament, miri, tots som catalans, no tenim cap dubte i per això volem una votació que voti tothom. A vostè elimino perquè com que vostè parlava abans mirant-me a mi tota l'estona... Es poden mirar quan parlen, no passa res, eh? No. Si la cosa no va més... A més, avui la senyora Lligades està... La senyora Lligades està a Rússia en un viatge de feina i per tant ens hem de veure les cares per contínuament. Tots som catalans i això volem que voti. Per això no volem una votació com la que va fer, que va ser molt maca, la que es va fer fa uns anys, poble per poble, cada poble un dia diferent i només votaven els partidaris. Allò va ser simbòlic, però no era útil. Volem una votació que participi tothom, tots els del sí i tots els del no. I sapiguem quants criteris té cada cosa, com s'ha fet a Escòcia, que ha participat el 85% de la població. Volem això i també us convidem inclús a vosaltres, a vostès, a participar d'aquesta votació. Deixin dir-ho, mitjans de comunicació, realment, bueno, discrepo absolutament. Jo cada cop que ets a tertúlia a TV3 o sento un debat a Catalunya Ràdio, hi ha partidaris del sí i partidaris del no. I no en tingui cap dubte, n'hi ha. En canvi, quan els veig als mitjans espanyols, no veig partidaris del no per cap banda. I fora setmana ens obsequia un magnífic reportatge sobre l'independentisme en què ni un sol dels que parlava era independentista. El reportatge no havia per on agafar-lo. I després, bueno, si volen, entrem a parlar de per què alguns van a televisió o no. El govern de Catalunya està fent les coses amb molta seriositat. I es veu que el ser molt seriós no convida que et portin a la tele. Altres líders polítics van començar la carrera sortint despullats al cartell electoral i ara van a la tele cada dissabte. Bé, què hi farem? Doncs es veu que això ven més. I per últim, doncs quasi vostè m'ha vingut a donar la raó amb una altra cosa. Vostè diu que, bueno, que portem molts anys vinculats a Espanya i fa segles que estem vinculats a Espanya. I com vostè mateix ha dit, tres segles vinculats a Espanya ens han portat a un deute de 60.000 milions d'euros, un 29% de pobresa i un 25% d'atur. Espera, senyor García. Muchas. Muchas gracias, señor alcalde. Es verdad que tenemos que mejorar cosas en las relaciones Cataluña y el resto de España, como también Viladecans con Cataluña, por cierto. Pero también es verdad que no se puede hacer desde la ruptura, desde la división y desde el enfrentamiento. Nuestra visión de Cataluña es diferente, pero no por eso es menos intensa o menos legítima que la de los demás. Más Cataluña no es menos España, como tampoco mejor Cataluña es negar la realidad de España. Ser catalán es nuestra forma más natural de sentirnos españoles y vladecanenses, de sentirnos catalanes. Pero eso, nuestro sí, no es el de su consulta ilegal,
independentista. Vuelvo a repetir, es un sí a Cataluña, un sí a España y un sí a Europa. Muchas gracias, señor alcalde. Muchas gracias, señor García. Señor Delgado. Gracias, señor alcalde. Bueno, pues tras las palabras del señor Lozano me ha hecho reflexionar y ya que la cosa va de citas, a mí me gustaría citar a Otto von Bismarck, ¿sabes quién es usted? Sí, considerado el padre. Bien, pues decía lo siguiente, que España es el país más fuerte del mundo porque ha intentado, siempre ha intentado autodestruirse y nunca lo ha conseguido. Y se me viene a la cabeza eso, estamos en un nuevo episodio de autodestrucción y creo que deberíamos un poquito reflexionar todos hacia dónde vamos y qué es lo que queremos. Gracias. Otra vez, señor Delgado, señora Salmerón. Sí, només i a sabiendas de que el debate no va por aquí, però sí que m'agradaria repetir tres paraules. Pacte, negociació i diàleg, que per mi signifiquen una definició de què vol dir fer política. Això que alguns tachen d'ambigüetat o falta de valentia, per nosaltres els socialistes vol dir intentar no portar al debat, que pot ser molt civilitzat, no portar-lo a un llenguatge de blancs i negres, a un llenguatge d'unionistes i separatistes, a un llenguatge, en definitiva, que torno a dir, que per molt que abundi amb la civilització d'un debat, amb un debat civilitzat, de vegades els debats sense matisos són molt pobres, quasi sovint són molt pobres. Les idees són totes respectables, l'independentisme de fet ho és molt de respectable, però no és inqüestionable. El que sí que ho és, per altra banda, de qüestionable i molt, és l'immobilisme, la no voluntat de seure per intentar pactar, per intentar pactar negociacions conjuntes, per intentar buscar sortides que afavoreixin a la societat en general. Bé, moltes gràcies. Vol fer una intervenció? Molt bé, senyora. Sí, ja molt breument per acabar el debat. Sí, senyora Salmerón, total respecte als matisos, ho he dit jo abans també, de fet, la postura d'iniciativa, falgint l'expressió, és un reflex de matisos que es poden tenir i molt benvinguts són els matisos, molt benvingut seria un debat, clar, amb la consulta en marxa, un debat honest, a la televisió pública cada dia si fa falta, en què es puguin defensar totes les postures i tots els matisos. Pel diàleg hem estat sempre, de Convergència i Unió, i jo diria que totes les formacions independentistes i nacionalistes d'aquest país. S'ha defensat el diàleg amb l'Estat i ha hagut la porta tancada repetidament. Per tant, aquí tenim la consciència molt tranquil·la. Durant dos anys s'ha intentat repetidament el diàleg. De fet, ja es van intentant des d'abans. L'Estatut de Catalunya de 2006 és una gran mostra de diàleg i una gran mostra de buscar l'intent amb Espanya i no va funcionar. I no va funcionar justament pel Tribunal Constitucional, que estava molt polititzat. I per tant, el diàleg i els matisos sempre, però el vot és al final el que situa la voluntat d'un poble. I al final, després del debat, després dels matisos, és una votació la que té que situar a la voluntat del país quina és. I el Partit Popular, senyor García, li accepto perfectament que vostè és tan català com el que més, ho he dit abans de la senyora Delgado, i li accepto molt bé que sentir-se català és per vostè la forma de sentir-se espanyol. Sembla molt legítim. El que trobo a faltar és que, per exemple, per tant, el més preciat de lo que és la identitat catalana, que és la llengua catalana, el seu govern i el seu partit no facin que el parlar català sigui una forma de sentir-se més espanyol. Ho dic, quan a les Illes Balears es fa una llei lingüística, finalment, que serà anul·lada pels tribunals, aquí sí que sembla que han sigut independents, una llei que el que permet és erradicar l'ús del mallorquí de la comunitat educativa de les Illes Balears, quan el País Valencià es suprimeix el Canal 9 que és, i la, televisió, sí, i la ràdio senyora, pública valenciana... Senyora, un moment, sisplau. La intervenció final quan es presenta una moció no és per tornar a fer una contraargumentació, és per acabar la moció si ha quedat algun tema que no s'havia preguntat o tal, no per fer un altre discurs perquè ja en portem tres amb aquest. Per tant... jo li demano, jo sap, em sembla que portem molts anys aquí i avui s'està passant, ja sé que té claca, però siguem una mica... Com per tant, si no té que afegir res més o rebatre alguna qüestió concreta que s'ha fet, la intervenció no ha de continuar per la via que vostè està fent. Bé, doncs senzillament, que matisos i debat sempre que vulguin i els animo a tots a votar la llei. La llei és precisament legal i legítima, i la consulta que s'invocarà dissabte és legítima perquè ve d'un mandat del poble de Catalunya i si ens oblien la boca de la democràcia també ha de ser-ho això. Els diem a tots que votin i que Viladecans participi de la gran onada que està venint aquests dies en tots els ajuntaments del nostre país i no ens quedem al marge una vegada més. Molt bé, moltes gràcies. Llavors, abans de passar la votació, votarem les dues mocions per separat, primer una, després l'altra, i abans tenim dues intervencions ciutadanes. Una demanada pel senyor Jordi Flores Romero, en representació d'Esquerra Republicana, i una altra
que no la tinc aquí, el senyor Martín Eusebio en representació de Ciutadans, Partit de la Ciutadania. Per tant, en primer lloc, el senyor Jordi Flores Romero. Perdó, la sol·licitat el senyor Jordi Flores, però intervindrà la senyora Bàrbara Lligades. Sí? Molt bé. Bueno, des d'Esquerra Republicana vam valorar, bueno, en primer lloc, bona tarda, viladecanencs i viladecanenques, regidors i regidores i alcalde. Des d'Esquerra Republicana vam valorar que era important intervenir avui en aquest ple, bàsicament per tres motius. En primer lloc, perquè creiem que era interessant que aquest debat fos una mica més polifònic, perquè entenem que hi ha qui està molt interessat en fer creure que Viladecans està al marge d'aquest moment històric que viu el país, i això no és així. Moltíssima gent està mobilitzada i implicada en la defensa del dret a votar. I nosaltres som una eina més i creiem que per això, juntament amb ANC i Òmnium, Convergència, un altre partit, i per això creiem que era interessant intervenir avui aquí. En segon lloc, per explicar per què donem suport a la moció que han entrat Convergència i els companys d'Iniciativa. Doncs bàsicament per una cosa molt senzilla, i és que des d'Esquerra tenim molt clara una cosa, i és que la política és l'única eina que tenen les classes populars i mitjanes per aconseguir allò que volen, per fer sentir la seva veu en detriment de les elites que defensen l'statu quo. I com que tenim molt clar això, com que tenim molt clar que la política és la que ens ha aconseguit que les dones avui en dia puguem votar, que han aconseguit que els homes, els blancs i els negres no visquin compartimentats, és la que ha aconseguit que tinguem dret a pensions, dret a seguretat social, escola pública, com ha aconseguit tot això, fins i tot tirar enrere un avantprojecte de llei de l'avortament que era una autèntica aberració, com que creiem en això i creiem en la democràcia, que democràcia, deixi'm que recordi, que vol dir el poder del poble, perquè com que últimament s'estan dient bastantes bajanades i afirmacions bastant carregades d'ignorància i de fins i tot ofensives, com algunes que s'han dit avui aquí, doncs deixin que recordi obvietats. Democràcia vol dir el poder del poble, no el poder de 12 jutges que han estat escollits a dit i dels quals ja se sap l'opinió que emetran abans que una llei fos aprovada. Això no és democràcia. I una Constitució ha de ser la màxima garantia dels drets i les llibertats de la ciutadania. I si això no és així, alguna cosa va malament. I com que nosaltres creiem en el poder del poble i creiem en els carrers plens a vessar de gent, i nosaltres hem compartit aquests espais i hem vist la cara i il·lusió de la gent, els somriures, cantant, cridant, civilitzadament, s'han agafat de punta a punta del país i han omplert la Gran Via i la Diagonal. I hem estat l'enveja i l'admiració arreu del poble de ser capaços d'organitzar una cosa així sense un sol aldarull. Com que creiem en aquesta voluntat, en aquesta fortalesa, en aquesta il·lusió, nosaltres donarem suport i serem l'eina necessària perquè això sigui així. Perquè no permetrem que ens diguin no podeu votar, perquè jo lo digo. I en última instància, doncs, volíem animar els companys socialistes a que votin, donin suport a aquesta moció. Perquè nosaltres creiem que realment són demòcrates i escolten la majoria de la ciutadania. I per tant, en conseqüència, això doncs, hauríem de donar suport a aquesta moció. Perquè si no, constatarem que aquells que vostès sempre diuen que no escolten la ciutadania, els companys de Convergència i Unió, avui els passaran la mà per la cara en aquest sentit, perquè ells sí que hauran escoltat el clam del poble i vostès no. Vostès hauran quedat al marge de la història conjuntament amb el PP i Plataforma per Catalunya. Moltes gràcies. Sisplau, no es pot aplaudir amb les intervencions al ple. A continuació, té la paraula el senyor Eusebio Barra. Bueno, muy buenas tardes a todos. En primer lugar, sí, voy a proceder a la lectura de un, a ver, aquí se oye bien. A una lectura de una instancia que hemos inscrito esta misma mañana en el ayuntamiento, en el registro, esta misma mañana. Se ha inscrito en todos los municipios del Baix Llobregat por nuestras agrupaciones locales correspondientes y dice lo siguiente. El Parlamento de Cataluña acaba de aprobar la Ley de Consultas Populares No Refrendarias y de Participación Ciudadana. Una ley que únicamente cuenta con el aval legal del Consell de Garantías Estatutarias, un órgano politizado y con el que se pretende dar legalidad a aquello que no lo tiene. Una ley que va a ser recurrida al Tribunal Constitucional en el momento en el cual sea publicada en el Diario Oficial de la Generalitat de Cataluña, quedando suspendida, sin vigencia y sin aval legal, y con el más que probable fallo de inconstitucionalidad por parte de ese tribunal. Por lo tanto, el presidente de la Generalitat de Cataluña, el honorable señor Artur Mas, no puede convocar a la ciudadanía de Cataluña para la consulta del día 9 de noviembre de 2014,
al no contar con el aval legal suficiente por parte de la Generalitat ni contar con las competencias cedidas por parte del Estado español. Estamos ante un fraude de ley, porque mediante la ley de consultas lo que se persigue es saltarse la Constitución y el Estatuto, vulnerando concretamente el artículo 149.1.32 de la Constitución y el artículo 122 del Estatuto, que no impiden la convocatoria y celebración de un referéndum, pero exigen que tenga la autorización del Estado y verse sobre competencias que le sean propias, y por tanto excluye que las comunidades autónomas puedan utilizar el referéndum sobre decisiones que corresponden al conjunto de los ciudadanos españoles como único sujeto de soberanía. Se quiere alcanzar la secesión mediante un atajo a través de un referéndum convocado unilateralmente con fecha y preguntas impuestas de antemano y por un procedimiento ilegal. Ni en Quebec ni en Escocia se les hubiera ocurrido una decisión de esta trascendencia se adoptara al margen de la ley, por otra vía que no fuera un referéndum legal y con una fecha y pregunta no negociada con el Estado. Mediante esta ley de consulta se pretende engañar a la ciudadanía. Con el derecho a decidir quieren encubrir el derecho de autodeterminación. Y ahora, con la ley de consulta, según el propio dictamen del Consell de Garantías, no se ejerce el derecho a decidir, sino el derecho a opinar. Estamos ante una trampa. Camuflar jurídicamente como opinión lo que es en realidad una decisión política que necesitaría de un referéndum. Dicho de otro modo, pretenden que la consulta disfrazada de encuesta tenga un efecto político como si se tratara de un referéndum. Las administraciones públicas y entre ellas el ayuntamiento están al servicio de los ciudadanos y el primer paso para ello es el de respetar la legalidad vigente, por lo cual un ayuntamiento democrático no debería ni siquiera admitir tratar en un pleno una cuestión contraria al ordenamiento jurídico y mucho menos facilitar todos los recursos y las herramientas necesarias para hacer posible... Un moment, però. Mire, ha hagut una intervenció abans que ha fet també afirmacions. Ningú ha dit absolutament res. Lo que demano es que con esta intervención pase al mateix. Gracias, señor alcalde. Decía que tampoco debería aportar los recursos y herramientas necesarias para hacer posible la celebración de la consulta de forma coordinada con el departamento no competente del Gobierno de la Generalitat de Cataluña. Por todo ello, del grupo local de Ciutadans de Viladecans, creemos que el ayuntamiento no debería haber incorporado la moción en este pleno y solicitamos que el Ayuntamiento de Viladecans se comprometa a cumplir la legalidad. Yo sé que este ayuntamiento en muchas otras ocasiones lo ha hecho, pero consideramos que tampoco estaba de más volverlo a mencionar, y que se comprometa a no hacer efectiva la resolución si se aprobara por el Pleno relativa al apoyo de la consulta ilegal al no tener la Generalitat de Cataluña las competencias para ello ni el aval legal necesario. Esta es la moción que hemos presentado, la instancia que hemos presentado esta mañana, y aparte aquí en el Pleno se han oído muchas cosas y yo quería referirme a algunas de ellas también. Miren, otras veces hemos presentado otras instancias. ¿Y saben qué ha pasado? Pues que el señor secretario de este ayuntamiento, en cumplimiento estricto de sus competencias y de acuerdo con la normativa, pues nos ha dicho, miren, ustedes no podemos debatir esto porque ustedes no tienen competencia para ello, porque no están en el ayuntamiento. Y es verdad. Y nosotros no nos gusta que a un partido político que además representa una parte de la población de Viladecans, pues no se nos deje introducir cosas en este pleno para hablarlas. ¿Y qué vamos a hacer? ¿Montar algún número? Pues no, nos presentaremos a las elecciones democráticamente. Si los ciudadanos nos apoyan y tenemos suficiente poder en este ayuntamiento para poder influir, intentaremos cambiarlo para que este pleno también sea más abierto y puedan hablar más los ciudadanos de Viladecans, pero desde luego no tenemos intención de romper nada que esté mal, solo de arreglarlo. No hay democracia sin ley. Esa es una trampa absoluta. Sin respeto a la ley no hay democracia. Y no puede legislar el que está en un determinado nivel cosas que no le corresponden. España no puede legislar lo que le dé la gana en Europa y se tiene que sujetar a lo que decida el Parlamento Europeo. Y el Parlamento de Cataluña puede legislar en su ámbito de competencia, pero no en lo que compete a toda España. Yo quisiera, por favor, ahora que quiero pedir disculpas casi de antemano,
Voy a hacer referencia a un hecho histórico, pero no, que no se asuste, no voy a ir al siglo XVIII. Es absurdo pretender justificar el futuro con algo de hace tantos siglos. No quiero hacer ninguna comparación, por favor, no quiero hacer ninguna comparación, es solo una constatación. Es solo un detalle, dejar constancia de que casualmente, miren ustedes qué mala suerte tuvimos, el primer referéndum que se hizo en España lo convocó un tal Francisco Franco, que todos sabemos que de demócrata no tenía absolutamente nada. Y lo hacía para disimular. No tiene ninguna comparación, no se asuste, no quiero compararlo, solo es un hecho histórico casual. El hecho de convocar a los ciudadanos es perfectamente válido en democracia si se hace de acuerdo a la ley, y aquel pues no tenía bajo ningún concepto ni legalidad, ni legitimidad, ni nada. Casualmente, mire usted. Se habla de Escocia, se habla de Canadá, mire, ¿sabe qué pasó en Escocia? ¿Saben ustedes? El señor Alex Salmond ganó unas elecciones con un programa independentista. Eso, de momento, no lo ha hecho nadie en Cataluña. CiU nunca ha tenido un programa independentista y Esquerra no ha ganado unas elecciones. Ya lo harán después, si quieren, eso el tiempo lo dirá. El señor Alex Salmond, cuando ganó eso, y quería lo que quería, dijo que iría a Londres a negociar con ellos. No dijo que lo iba a hacer sí o sí. Y dijo que jamás vulneraría la legalidad británica. Dijo claramente, hizo un referéndum, perdió, dimitió. Y cada vez que le han preguntado al señor Alex Salmond por la situación catalana, nunca ha aceptado que se le compare, siempre ha dicho que no tenían nada que ver porque lo de Escocia era legal y lo de Cataluña no. La verdad es que hacer tantas referencias a Alex Salmond me parece extraño cuando él mismo jamás lo ha aceptado. Se ha aprovechado la situación de crisis económica y el tema económico, el tema de la cantidad de dineros que tendríamos si fuéramos independientes. Por Dios, la Generalitat de Cataluña tiene uno de los presupuestos per cápita más altos de las comunidades autónomas españolas. Es aproximadamente el cuarto, y contando País Vasco y Navarra. Es de los últimos en gastar en sanidad. No quiero hablar del hospital de Viladecans, que todos lo sabemos. Teniendo mucho más presupuesto per cápita que la media española, es de los últimos en gasto en sanidad per cápita. Y se gasta el dinero en construir barreras en lugar de en construir escuelas ni hospitales. No llegaremos a ninguna parte, de verdad, si a un gobierno que el señor Rusell, es catalán, decía esta mañana que la gestión económica de la Generalitat es lamentable. Será de los otros, a lo mejor, no sé. Entonces es catalán. Y con una gestión como hacen de los dineros que tienen, de los que más, insisto, gastan, de los que menos en sanidad, no sé yo si a un derrochador se le arreglan sus problemas económicos dándole más dinero. Habría que preguntar qué están haciendo con lo que tienen antes de garantizar otra cosa. ¿Y qué pretendía más con todo esto, por cierto? Porque él no era independentista. Yo no sé qué pretendía, pero de momento sé lo que ha conseguido. Mira, han conseguido romper a CiU. Ya lo han roto. Y así les van las encuestas, dicen, pero bueno, eso ellos sabrán. Han conseguido romper hasta el PSC, que en unos sitios dice una cosa, en otros sitios dice otra, y que han votado una ley de consultas que saben que se va a utilizar para algo profundamente ilegal, porque ya está avisado que se va a hacer para eso. Bien, ¿no? Han roto comunidades de vecinos. Hace algún tiempo, parece, hace algún tiempo... Había solamente... Señor Barra, perdone, pero tendría que ir terminando. Pues termino, con su permiso. Muy poco tiempo. Sí, hace algún tiempo podía haber algunas malas palabras por ahí. Ahora, lamentablemente, incluso en la calle se han producido algunos incidentes. Y hace poco hubo uno en contra de una parada de ANC. Sí, algún descerebrado hay por todas partes. Afortunadamente son pocos, esperemos que sean así, y quería dejar constancia que nuestro partido fue el primero que lamentó y repudió ese acto, cosa que por desgracia no siempre ocurre, y eso tendríamos que tener cuidado. Si abrimos los ojos, todos vemos cosas que están mal. ¿Qué decir tiene? Vemos cosas mal en el municipio, en la comunidad, en España, ni les cuento. Y en Europa, nuestra propuesta es arreglarlas, no romper, ¿para hacer qué? No sé por qué el señor más empeñado en esto. Será que su interés en que el Tribunal Superior de Justicia de Cataluña sea la última instancia, parece ser que eso es un tribunal que es súper
súper autónomo. No sé, ¿para qué quiere? ¿Para librar del cuello de la justicia a alguien? No lo sé, ¿para qué tanto interés? Sinceramente, ¿hay algún interés oculto? Perdón, señor Barra, ha agotado el tiempo. Muchas gracias. Y... Muy bien, muchas gracias. Sisplau, dice que no se aplaudía. Molt bé. Ha habido ya las intervenciones ciudadanas, no hi ha resposta en aquest sentit i passem a la votació. Els termes de la votació, no sé si el senyor secretari volia agafar... No, perfecte. Els termes de la votació són les dues mocions. Per tant, primer, la primera moció que s'ha presentat, que és la del govern, del grup del Partit Socialista, els termes de la votació normal, i després d'aquesta moció passaríem a la segona moció que s'ha presentat per part de Convergència i Unió e Iniciativa. Per tant, sense més ja, vots a favor de la primera moció del Partit Socialista? Molt bé, podem baixar. Vots en contra? Molt bé, no hi ha abstencions. Per tant, queda aprovada aquesta moció. Passaríem a la segona moció. Vots a favor de la moció presentada per Convergència i Unió i Iniciativa per Catalunya? Molt bé, poden baixar. Vots en contra? Molt bé, poden baixar. Abstencions? Molt bé, doncs queda rebutjada aquesta segona moció. De totes maneres, com ja vaig dir també en l'altre debat que vam fer amb motiu d'aquest tema i una moció també que es va aprovar, escoltin, aquí, quan es convoqui el que es convoqui, si és legal, hi haurà una autoritat electoral que dirà que l'Ajuntament ho ha d'organitzar i si no ho és, no ho podrà fer. Per tant, nosaltres podem opinar, tindre la voluntat que vulguem, pensar el que pensem, però el que mana aquí és l'autoritat electoral que sigui i que determinarà si s'ha de fer, ho tindrem que fer nosaltres i tots els ajuntaments de Catalunya i si no es pot fer, no ho podrem fer ni nosaltres ni tots els ajuntaments de Catalunya. I això jo crec que ho tenim tot clar. Molt bé, moltes gràcies. Passem, doncs, continuem amb els assumptes de ple. Si algú ha d'abandonar, deixo un momentet perquè surtin. Si no, ara tenim un full. Vale. Sí? Sortim? Molt bé, bueno, perfecte. Doncs, posem el punt 7è, és aprovar la declaració institucional de les ciutats constructores de pau. Té la paraula... Senyora Aracil. Gràcies, alcalde. Bé, com sabeu, Viladecans forma part del projecte Ciutats... Si més per un moment, sí, millor. Perquè m'escutxaran. Doncs, senyora Aracil. Bé, com sabeu, Viladecans forma part del projecte Ciutats Constructores de Pau, que lidera l'Institut dels Drets Humans de Catalunya i la Comissió Catalana d'Ajuda al Refugiat. En aquest projecte, el nostre compromís com a municipi és promoure accions de conscienciació sobre conflictes que existeixen a nivell mundial i que vulneren els drets humans i accions educatives que promoguin la cultura de la pau. A més, també es referma el nostre compromís aprovant aquesta declaració al ple i que molt resumidament el que diu és que ens manifestem en contra de qualsevol tipus de resposta violenta davant de qualsevol tipus de conflicte. Derivat d'això, d'aquesta participació que tenim com a municipi en aquest projecte, aquest any visitaran Catalunya i els municipis que participem 6 activistes defensors dels drets humans, com per exemple Cadi Azuba, que aquest 2014 ha rebut el Premi Príncep d'Astúria a la Concòrdia per la seva lluita pacífica contra la violència sexual al Congo, o Issa Amro, que l'any 2010 va rebre el Premi Defensor de l'Any dels Drets Humans a Palestina. I amb aquesta presència doncs, farem una jornada amb diferents centres educatius i que participaran uns 300 joves d'entre 15 i 17 anys. Gràcies. Paraules amb aquest punt. Senyor Delgado. Gràcies, senyor alcalde. Jo, sin duda, l'apoyaré. No sé si viene...
por algún motivo concreto en presentar esta moción o no. Pero bueno, actualmente sufrimos un montón de conflictos, muchos de ellos que atentan contra los derechos humanos y que acaban cada día con muchas muertes, con aberraciones realmente impresionantes, como puede pasar, pues, por ejemplo, entre Israel y Gaza, como pasa con Ucrania y Rusia, como pasa con Estado Islámico en países islamistas, ¿no? Y a veces nos llenamos la boca, parece que vivimos en el mundo de lo políticamente correcto, ¿no? Presentan una moción, todos votamos que sí, porque evidentemente vas a votar que sí, pero sí que organizaciones como la ONU a veces no cumplen con lo que realmente deberían cumplir y deberían hacer lo que se debería hacer para acabar con esas masacres que actualmente se están viviendo en otros países. Gracias. Bueno, no hay más palabras. Gracias. Senyor Delgador, a la meva intervenció l'he explicat de què ve que presentem aquesta declaració. Em sembla que no m'ha escoltat, però li he dit no, com a municipi no podem declarar la pau en el món, ja ho sabem, però sí que a nivell local doncs, tenim un compromís amb un projecte de fer accions de sensibilització als centres educatius. I és per aquest motiu, i també tenen un correu on li envio el projecte, que està tot detallat. I és per això que ara presentem aquesta declaració. Moltes gràcies. Doncs, si no hi ha més paraules, passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Molt bé, poden baixar. S'aprova doncs, per unanimitat. I passaríem al punt 8è, que és donar compte de l'informe d'avaluació del compliment de l'objectiu d'estabilitat, etc. Té la paraula el senyor Gutiérrez. Gràcies, senyor alcalde. Bé, com vostès saben, a cada trimestre hem de donar compte a aquest ple del compliment i el seguiment de encara que alguns regidors tinguin pressa, hem de donar compte i, per tant, sí que hem d'expressar que, afortunadament, complim totes les ràtios que el Ministeri estableix per la llei d'estabilitat pressupostària, complim l'objectiu d'estabilitat pressupostària, així com la regla de despesa, el nivell del deute viu també està dintre dels ràtios establerts i complim amb el període mig de pagament als proveïdors. Només manifestar com a novetat des de l'última vegada que vam tractar aquest punt, que l'execució, la bona execució i l'esforç de tots els ciutadans de Viladecans del pressupost ha permès que puguem reduir el deute curt i que, per tant, això s'estalviarà uns cèntims d'interessos financers en aquest aspecte. Moltes gràcies. Paraules amb aquest punt? Doncs, bueno, clar, es dona compte. Bueno, però es pot parlar igualment, es vota. Molt bé, doncs passem al punt 9, que és aprovar l'adhesió de l'Ajuntament de Viladecans a l'Associació Red Impulso de Ciutats de la Ciència i la Innovació. Té la paraula la senyora Salmerón. Sí, com saben, l'Ajuntament de Viladecans va ser distingit com a ciutat innovadora per al Ministeri. Aquesta distinció s'ha renovat fa uns mesos, hem tornat a presentar un projecte avalant la nostra tasca com a ciutat compromesa amb la innovació i amb la tecnologia i des del Ministeri es pretén impulsar una associació entre totes les ciutats que estan en la mateixa circumstància que nosaltres per poder doncs, fer accions i fer força amb determinades qüestions que considerem primordials com a municipis per a l'avenç generalitzat d'aquesta innovació. Accions com el suport a les pimes de caire tecnològic, accions com la compra innovadora, qüestions d'aquest estil que han rebut tots en un informe i que vam comentar àmpliament a la comissió informativa. Doncs ens aconsellen i ens animen i creiem que és positiu formar part d'aquesta xarxa amb altres ciutats de l'estat espanyol amb les quals puguem intercanviar informació, coneixements i bones experiències. Molt bé. Paraules amb aquest punt, senyor Padilla? Jo. En esta comisión se nos explicó un nuevo modelo de contratación que permitiría incluir el coste de la investigación y desarrollo de un proyecto licitado por una institución pública. Con todo lo que esto representa para el impulso innovador para organismos públicos y las empresas que participen en ellos. Nuestra ciudad ha hecho una clara apuesta por la aplicación de las tecnologías del conocimiento y de la información en todos los ámbitos. Así lo reconocen otras administraciones y, en este caso, el Ministerio de Economía y Competitividad, premiando a Viladecans con el galardón de Ciudad de la Ciencia
y la innovación, que nos abre acceso a esta asociación. Por tanto, y esperando el máximo provecho de esta oportunidad, nuestro partido votará favorablemente a esta adhesión. Muchas gracias. Per tant, ja passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Molt bé, poden baixar, s'aprova per unanimitat. I passaríem ja al punt de control i fiscalització. Ja la moció que ja s'ha passat amb el tema de suport. Tenim llavors ja dos mocions de Plataforma per Catalunya perquè una l'han retirat, no entenc? Senyor Delgado? Molt bé, doncs la primera. Moció de Plataforma per Catalunya per l'organització, promoció i participació en els actes de la Festa Nacional d'Espanya de l'Ajuntament de Viladecans. Gracias, señor alcalde. Bueno, pues es un tema ha coincidido con lo de ya tenemos tiene fiesta por ahí, ¿no? Bueno, justo cuando estamos bajo el yugo de lo que popularmente conocemos como prima de riesgo, mercado, etcétera, términos que para nosotros significan que estamos en un proceso de globalización. Perpetrado por fuerzas y élites mundialistas y cuyas consecuencias son la pérdida de derechos laborales, pérdidas de identidad, pérdida de soberanía como pueblo, destrucción de la clase media, de nuestro tejido comercial y mercantil, sumisión a las condiciones económicas y mercantiles dictadas por poderes ajenos a nuestro país. Nuestro punto de vista ante esta situación, y aparte de ser una prioridad en nuestro modelo de Estado como partido, está clarísimo que lo primero que necesitamos en este país es unidad. Unidad en todos los sentidos. Recuperar la cohesión social, recuperar los valores de hispanidad, el respeto y la conciencia social a través de lo único que une a madrileños, catalanes, andaluces, vascos o gallegos. Y lo único que une a todos ellos es el espíritu, el respeto y el amor a un solo país. Sentirse español y estar orgulloso de serlo no es ser un fascista o algunos como algunos o muchas fuentes quieren hacer creer o entender. Tampoco es ser monárquico o republicano, ni siquiera de derechas o de izquierdas. No tiene absolutamente nada que ver ni con ideologías ni con pensamientos políticos. Sentirse orgulloso de tu país es una motivación para los ciudadanos. Es tener un sentimiento de arraigo a un determinado lugar y motiva a estos a luchar por él y para él. Es incluso una motivación de respeto al prójimo y un motivo de respeto a la tierra donde crecerán tus hijos. Mi intención con esta moción es que nuestro municipio, nuestra ciudad, ponga su granito de arena en la recuperación del afecto y el sentimiento de hispanidad. Al igual que se celebra la Diada y es así respetada, creo que los que también nos sentimos españoles, y aparte de catalanes, agradeceríamos que el día 12 de octubre, Día de la Hispanidad, fuese un día de celebración para todos los ciudadanos. Gracias, señor alcalde. Muchas gracias. Palabras en aquest punt. Señor Padilla. Sí, bien. Mire, senyor Alberto, ens agradaria modificar la seva moció per fer-la extensiva també, a més, no tan sols el dia 12, sinó també el dia 6 de desembre, dia de la Constitució, tal com el senyor alcalde va recordar a la Junta de Portaveus. És a dir, en el punto primero, debería decir que el Ayuntamiento institucionalice, sea partícipe y ponga los mismos medios los días de la Fiesta Nacional 12 de octubre, el Día de la Constitución 6 de diciembre y la Diada de Cataluña el 11 de septiembre. Entonces, si nos acepta esta modificación en la moción, pues se la votaríamos, se la agradeceríamos. De todas maneras, se la vamos a votar a favor. Muchas gracias. Ya me esparo, ya me esparo. Gràcies, senyor Padilla. Senyor Lozano? Sí, jo amb aquesta moció vaig una mica despistat, perquè quan vaig veure que parlava de la Fiesta Nacional d'Espanya vaig pensar que era pels toros. Després, ara, sentint-lo parlar a vostè, parlar de la prima de risc, i pensar que era sobre la Unió Europea o alguna cosa així. I ara ja finalment entenc doncs, que es tracta de celebrar. Miri, el 12 d'octubre, si es vol celebrar la Fiesta Nacional d'Espanya, que se celebri. A més, és perfecte que cadascú, en el seu àmbit, faci la celebració que li sembli. És una festa d'un estat que més considero democràtic i amb el qual tenim vincles molt macos i qui vulgui celebrar, que ho celebri. Si ho passen el 6 de desembre, li reconec que m'agradarà més. El fet abocat del 12 d'octubre, vist des d'aquí, doncs, té una perspectiva. Vist des del continent americà, avui en dia té una perspectiva molt diferent que algun dia s'haurien de plantejar. El 6 de desembre, bé, rememora la Constitució, que va tancar 40 anys de dictadura, una dictadura a la que es feien referèndums, però que no deixava de ser una dictadura, i que, dintre de tot, és una situació que ens agradaria creure i, de fet, seguim confiant i, per tant, si volen saber que ho celebrin. Ara, quan demanen que sigui tractiu el que la Diada, jo aquí ho puc al revés, és que la Diada, tal com se la tracta en aquest Ajuntament, tampoc és molt envejable. Vull dir, aquí la Diada, per visitors del calendari, ens cau 3 dies després de la Festa Major i s'ha convertit en una mena d'apèndix posterior de la Festa Major que consisteix exclusivament en que es porta una copla a la plaça de la Vila.
com a despesa. Es fan uns discursos per part de l'equip de govern, discursos normalment consensuats i que tots subscrivim. Aquest any no ha sigut així, però això és una altra història. Es fan uns discursos, diguéssim, molt moderats i molt equànimes per commemorar la Diada, i aquesta copla, que suposo és l'única despesa que es fa, toca sardanes que la gent que ha anat voluntàriament les balla. És a dir, la celebració de la Diada aquí és d'un to no baix, baixíssim. És un to, fins i tot l'hora està molt mal escollida, perquè portem dos anys seguits que, sabent que una part dels viladecanencs anirem a manifestar-nos a la tarda, justament posen la celebració de la Diada a la tarda, quan no costaria res fer-la al dematí i podríem anar tranquil·lament a les dues coses. No és problema, perquè el que fem és donar pressa al conductor de l'autocar i arribem a l'hora igualment, i no per això aconseguiran frenar-nos. Dit això, no li votarem una moció a favor, també li soc sincer, perquè no la veiem absolutament necessària en res, atès que bé, ja es fa el que es vol fer. És a dir, no donarem ni una demanda al carrer, no l'hem notat en absolut en aquest sentit, ni creiem que hi ha necessitat. Però si el seu desig és comparar-se amb la Diada, creguin, tampoc estarà aspirant a molt, perquè tal com es tracta la Diada aquí, no s'hi perd res. Moltes gràcies, senyor Tienza. Bé, en tot cas, estem obert a propostes en general, però jo vull dir que el 12 d'octubre és la Fiesta del Pilar, i llavors aquí tenim una relació excel·lent amb la Casa d'Aragón, i de fet la Casa d'Aragón el dia 12 munta actes a Castelldefels, a Gavà i a Viladecans, perquè és la Casa d'Aragó d'aquestes tres ciutats. Bueno, aquest any no ens ha tocat de la festa, ens ha tocat poquet, perquè l'únic que faran pel 12 d'octubre és en un restaurant d'aquí a Viladecans, doncs celebrar entre tots aquesta festa, que té una tradició importantíssima a l'Aragó i que aquí doncs se celebra entre els aragonesos. Prenem nota del seu interès, però sincerament pensem que probablement hem de fer com millorem la Diada. El dia 6 de desembre doncs està bé que es plantegi, però pensem que en aquests moments no és dels problemes que ens preocupen dins del calendari festiu de la nostra ciutat. Estem intentant revitalitzar el 20 de gener, que és la festa major d'hivern, i que al final les festes importants d'aquesta ciutat i que li donem la màxima expressió i que participi el conjunt de la ciutadania són les festes nostres, que és la festa major d'hivern i la festa major d'estiu, i amb això farem tots els esforços perquè funcionin bé. Moltes gràcies, senyora Salmer. Sí, només recordar tres qüestions, que tots els dies que figuren com a festius al calendari de l'Estat espanyol es celebren també a Viladecans, que li quedi clar a tothom que el dia 12 és festa, també aquí. Que, com ha recordat el senyor Atienza, es fan moltes activitats històricament el dia 12 per la Casa d'Aragón i perquè tenim un barri que es diu Hispanitat i que celebra la seva festa de barri, i això és una qüestió que va rebre aquest nom en un altre moment, però ells celebren la seva festa durant aquests dies, i des de l'Ajuntament, evidentment, es recolza. Fins i tot aquesta celebració té vísperes, perquè el dia 11 també la Casa d'Aragó doncs, fa tot un seguit d'accions a la porta de l'Ajuntament, com bé recordava el senyor Atienza. I per últim dir que des de l'Ajuntament de Viladecans ni prohibim ni obliguem a ningú a celebrar res. Creiem que aquestes coses ja es fan, les fa qui les té que fer, i per això trobem que la moció no té motiu i en aquest cas la votarem en contra. Moltes gràcies, senyor Delgado. Sí, bueno, en primer lugar, recoger la enmienda que presenta el Grupo del Partido Popular, y en principio sí que la acepto, no hay ningún problema. Y bueno, pues luego un poquito las intervenciones, pues lo que esperaba, ni más ni menos, ¿no? Al final todo quitar hierro, quitar fuerza, quitar llevarlo todo al mínimo exponente, ¿no? A algo residual, algo bueno, ¿para qué quieres celebrar el 10 de octubre si ya tienes la selección española, ¿no? Cuando juegas tienes un día de celebración, ¿no? Bueno, yo creo que es algo más importante, creo que es algo, como he dicho en mi intervención, que el señor Carlos Lozano, y viene muy cómico, y se refería al tema de las primas de riesgo y tal, pues era importante, para mí es importante nombrar temas de este tipo, porque y por qué y para qué sirve precisamente potenciar un espíritu, pues eso, que un de unidad y de cohesión en la sociedad. No obstante, bueno, pues okay, el voto será el que sea y se acabó. ¿Más paraules, señor Padilla?
Vist ho vist, el que han expressat vostès, reafirmo que és extremadament necessari proposar aquesta iniciativa i d'altres que en vindran després. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta. Molt bé, podem baixar. Vots en contra. Molt bé, podem baixar. Abstencions. Molt bé, queda rebutjada la proposta. Bueno, en tot cas, el 6 de desembre, jo el que demanaria quan es faci la Constitució nova, que això segurament sí que es farà, que en tot cas la mantinguin el 6 de desembre, la data d'aprovació, perquè si no perdrem un pont fantàstic, no? El de la Puríssima. O sigui que aquí tenim un risc. En tot cas, bueno, passem a la següent moció, que és la del grup també de Plataforma per Catalunya, d'una proposta de modificació d'un reial decret sobre la tinença de gossos potencialment perillosos. Té la paraula el senyor Delgado. Gracias, señor alcalde. Bueno, la propuesta que hoy presentamos sobre este tema se refiere, como bien dice la moción, es para el tema de regular la tenencia de perros potencialmente peligrosos. La ley que actualmente tenemos vigente es una ley que se hizo en un momento que hubieron actos de ataque de perro, fue un momento puntual. En ese momento, la presión social, medios de comunicación, incluido demás, pues hizo que se hiciese una ley concreta para este tipo de tenencia de perros de este tipo. Actualmente, y a través del tiempo, se ha demostrado de que no se ajusta a lo que realmente corresponde a la realidad, y nos gustaría pues que se iniciase un estudio más profundo sobre realmente qué es considerar un perro peligroso, de qué forma se podría regular sin que tuviéramos que multar a personas por tener un perro que quizá no haya mordido nunca con 1.500 o 2.200 euros con multas de ese calibre por una ley que realmente se hizo a corracuita y que realmente no corresponde a la realidad. Me gustaría que apoyaran todos esta moción porque creo que es interesante y creo que actualmente se está cometiendo una injusticia con mucha gente por tener un perro potencialmente, en teoría, potencialmente peligroso. Recordarles también que actualmente el 70% de los hogares españoles tienen una mascota en su hogar. Lo digo porque es un tema que creo que es importante, no influye a cuatro, no son cuatro los que tienen animales, sino que es un 70% de vecinos, o sea, de municipios de este país, o sea, de hogares de este país. Gracias. Muchas gracias. Paraules en aquest punt. Señora Díaz, señor Lozano. Sí, gracias, señor alcalde. Señor Delgado, se lo digo con todo el respeto lo que le voy a decir, pero cuando lees esta moción, lo primero que se te viene a la cabeza es que o usted o el compañero que le ha hecho o le ha ayudado a hacer la moción no tiene perro. Mire, sobre lo que dice en su argumentario, yo que sí lo tengo, sí que tengo una mascota, le haré varias puntualizaciones. Cuando dice documentar cualquier animal, mire, señor Delgado, cuando tienes un perro y según marca la ley de tenencia de animales en España, no solo es obligatorio tenerles que poner un chip y censarlos, sino también inscribirlos en el registro censal de animales de compañía y animales salvajes en cautividad. También habla de una ley oportunista y conste que no es nuestra, porque contempla el hecho de tener pelo corto como potencialmente peligroso. Pero no dice, y eso también lo contempla el decreto, por ejemplo, características como, por ejemplo, una fuerte musculatura, marcado carácter, etcétera. Desde luego que en algún punto, y eso tiene que darnos la razón, ha de delimitar qué raza es peligrosa y no. Y yo estoy segura que en ese decreto quien delimitó y consideró quién era o qué, quién era una raza de animal peligroso, fueron los profesionales. Y basándonos en lo que usted hace más énfasis, que es en lo del pelo corto, pues mire, el mío tiene el pelo corto y yo le aseguro que le cuesta abrir la boca hasta para comer. O, por ejemplo, un perro salchicha también tiene el pelo corto y un chihuahua, y no creo que sean perros peligrosos. No. Desde luego que en una cosa estamos de acuerdo, y es que la actitud y el comportamiento de un perro tiene mucho que ver con cómo es y cómo lo educa, no el perro, sino su amo. Y eso también lo contempla el decreto, que menciona y justamente por eso obliga a disponer de una licencia especial y además a su renovación, anual
y quinquenal. Mire, señor Delgado, yo entiendo el fondo de la moción, pero usted debe entender que en algún momento y en algún punto se deben marcar los límites. Creo que la moción debería plantearla de otra forma. Y para acabar, decirle que el comportamiento humano, y me refiero a cuando abandonan a sus mascotas, que usted también lo menciona, no va a poderlo controlar nunca con una modificación de un decreto. Ojalá. Eso ya está tipificado en la Ley de Protección de Animales, que también existe. Igual que está penado el robo o el asesinato. Y ya ve cómo vamos. Gràcies, senyor alcalde. Moltes gràcies, senyor Lozano. Sí, bé, jo ja sé que he parlat molt en aquest ple, però ara toca donar la nostra opinió sobre la proposta de modificar la Llei de Protecció d'Animals Perillosos. Sobre aquesta moció, li tinc que dir que no la trobem necessària. Moltes gràcies. Senyor Atienza. Bueno, lo bueno si breve... No, en tot cas, ja que parlem de mascotes, la meva casa sembla la casa de les mascotes, no per una afició personal, sinó familiar, i bueno, amb això estem. Ara, el tema dels gossos, o sigui, els gossos perillosos, potencialment perillosos, van estar a primera plana dels diaris i de les televisions perquè van haver-hi tota una sèrie d'accidents que desgraciats que van passar. Home, ara, clar, tampoc et pots fiar perquè una cosa és notícia, a lo millor segueix passant i no és notícia, però ara, de fet, això fa temps que els gossos potencialment perillosos, no a nivell d'opinió pública, no apareixen com un perill. Clar, aquí el tema de... Jo estic d'acord en que es vigili el tema, no entenc tampoc del tot el que planteja, potser per falta de coneixements explícits sobre el tema, però en general el que hi ha amb tot el tema de les mascotes i dels gossos, hi ha una quantitat de gossos que cada vegada es multiplica més perquè la gent vol tenir més mascotes a casa. Clar, probablement els gossos perillosos depèn també si el propietari del gos és perillós, però difícilment podem posar morrió als propietaris peligrosos. Llavors, al final s'ho carrega el gos, que potser no té responsabilitat al respecte, però en aquest sentit, havent hagut els accidents que han hagut, nosaltres proposar un canvi perquè aquesta llei sigui més comprensiva amb els propietaris, perquè al final és comprensiva amb els propietaris, nosaltres no estem d'acord. Bueno, moltes gràcies. Senyora Navarro. Sí, gràcies. Si es tracta d'explicar si tenim mascota o no, jo he tingut gos, he tingut gat, ocell, i ara tinc unos camarones, una ecosfera, que són molt macos, no donen molta feina, però és la nostra mascota de casa. Entrant en matèria... Se han muerto la mitad, también os lo tengo que decir. Me queda uno. Entrant en matèria, la revisió d'aquesta llei, no la trobem nosaltres tampoc adient. El primer motiu, perquè quan parlem d'un gos perillós, no es parla d'un gos perillós pel seu caràcter o perquè aquell gos sigui agressiu, sinó que es parla de gos perillós perquè aquell gos, per la seva magnitud, pot suposar una amenaça per la integritat física d'alguna persona. És a dir, sí que hi ha uns trets genètics, que això està estipulat, i crec que s'ha dit aquí també per professionals, que són qui van redactar la llei, però més enllà, evidentment, és una qüestió absolutament d'educació de l'animal. Un gos pot mossegar, qualsevol gos pot mossegar, qualsevol gos pot tenir un mal caràcter, però òbviament no és el mateix que et mossegui un chihuahua o un caniche a que et mossegui un pitbull. No és el mateix la conseqüència d'aquella situació. Per això està estipulat aquesta espècie de carnet que s'ha de treure una persona quan té algun tipus d'aquest gos. La majoria de gent ho fa bé i té aquest carnet que ha de passar un test i que el que s'està dient és que aquella persona, home o dona, té la capacitat de tenir un gos. No es posa en dubte si el gos té bon caràcter o no, perquè això no hi ha molta manera de mesurar. El que es mesura és la capacitat i la responsabilitat que té la persona de tenir un gos d'aquest tipus.
Per això pensem que avui per avui la llei està bé. Inclús si s'hagués de revisar, igual s'hauria de revisar cap a restricció i no cap a una obertura, perquè realment, com deia el senyor Atienza, cada cop hi ha més gossos a les ciutats i és molt difícil fer aquesta convivència. El que jo sí que vull donar una dada que em sembla molt, molt important, i és que a Viladecans, almenys, i em consta que a la majoria de municipis no hi ha multes només perquè una persona no tingui el carnet. Normalment aquestes multes són tan altes, 1.200, 1.300 euros, és veritat, pràcticament hi ha algunes que arriben als 2.000 euros, perquè aquesta persona ha fet tres o quatre coses afegides. És un gos que ha mossegat algú, un gos que no porta morrió, un gos que no està lligat quan ha d'estar lligat. O sigui, la multa mai és, això sí que hi puc dir, mai és només per no tenir el carnet de gos perillós. Sempre és perquè aquell gos ha fet alguna cosa. I també he de dir que les multes són molt poquetes perquè, en defensa de la gent que té animals a casa o que té mascotes, la gran majoria fa molt bé la seva feina. Són molt poques les persones que fan això. I que si fem si contem les multes que hi ha només en aquesta línia, no arriben ni a 40 en 5 anys. Jo penso que també s'ha de dir que l'educació és el que impera i no la frivolitat de tenir un animal que pot fer mal al carrer. Bueno, moltes gràcies, senyor Delgado. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bueno, en principio, decirle a la señora Díaz que creo que estábamos hablando en el mismo sentido, lo que pasa que no sé si o he sido yo o ha sido usted la que no ha entendido. Lo que recoge la actual ley es que mantener el pelo corto es una característica de un perro peligroso y es justamente lo que estoy diciendo, que no es correcto, ¿vale? Eso es lo que creo que no entendíamos o no estábamos de acuerdo. En cuanto al señor Navarro, decía que estamos hablando de un tema de restricción o abertura. No estamos hablando de un tema de restricción o abertura. Lo que estamos hablando es de analizar, volver a coger esa ley y revisarla porque creo que no se ajusta a la realidad. Quizá revisándola sea más de restricción que de abertura. Es el objetivo, ¿no? De ajustar un poquito la ley. Luego me comentaba el tema de las denuncias. Yo he visto multas de las que ustedes han puesto y de mordedura creo que no he visto ninguna a día de hoy. Creo que no he visto ninguna y han alcanzado cifras, por lo que usted dice, de 2.000 euros. Entonces, una falta administrativa, porque no tener un documento de un perro significa es una falta administrativa, pues estamos hablando de que puede multarse con 1.200 euros, una falta administrativa. Una falta administrativa de tráfico, o sea, no llevar el carnet de conducir encima o el seguro del vehículo, puede estar multado entre 300 y 400 euros. Entonces, ustedes consideran más peligroso, más difícil, más... No tener el seguro del vehículo, o sea, no llevar un seguro de perro que, por ejemplo, no tener un seguro del vehículo. Entonces, sí que comprendí analizarlo y, sobre todo, lo que me gustaría es que antes de que se pusiera una multa, comprobar realmente que ese perro pues realmente ha cometido un ataque o ha hecho muy, muy difícil, muy, muy grave para que se pueda multar con esas cantidades que están multando. Gracias. Bueno, muchas gracias. ¿Más preguntas? Bueno, entonces, pasemos a la votación. Sí, sí, no? Si ho pregunto, si algú vol més intervindre. No, només tornar a aclarir que un gos que sigui gran... Bueno, és que qualsevol gos ha d'anar lligat pel carrer. Qualsevol persona que porti el seu gos sense lligar té una multa. Òbviament, si es topa amb un policia. Un gos gran, sense lligar, sense morrió, és un perill. Sigui de la raça que sigui, perquè pot mossegar. L'amo del gos sap que igual no farà res, però la persona que creua pel seu costat doncs pot tenir por i la gent ha de caminar tranquil·la pel carrer. Per això aquesta llei protegeix a tothom. Si aquell gos va lligat i amb el seu morrió, no hi haurà multa mai. O sigui, només s'han de fer bé les coses. I les multes sempre són per un seguit de qüestions, per això són tan elevades. Molt bé, moltes gràcies. Perfecte, doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Una, poden baixar. Vots en contra? Molt bé, poden baixar. Abstencions? Una abstenció. Molt bé. Doncs passem ja als punts de preguntes, precs i preguntes. Tenim tres preguntes per escrit, una de Convergència i Unió i dos del Partit Popular. No, el Partit Popular no. Molt bé, doncs una de Convergència i Unió. Una sí. Ah, són ruegos, o sigui, serà per luego. Vale. Pues, pregunta per escrit de Convergència i Unió. Una escrita i una de no escrita, que si voleu les fem juntes perquè és molt senzilleta. Pues sí, eh? Sí.
La pregunta escrita fa referència a la Festa Major de Viladecans, a canviat d'ubicació. Realment ha sigut un èxit d'assistència de públic, no es pot negar, però a partir d'aquesta multitud de persones assistents han sortit dos dubtes, que esperem que siguin, que tinguin fàcil resposta. Un, hi havia senyalització de les sortides d'emergència i de les sortides en general? I el segon, si es va arribar a superar l'aforament previst, perquè suposo que un aforament limitat que està calculat i que tenim la sensació de que potser es va arribar a desbordar en algun moment. La pregunta no escrita, ja la faig ràpidament, fa referència a la muntanya de Sant Ramon. El camí de Can Torrents, veiem que hi ha algunes actuacions. Volem saber si estan acabades les actuacions que, pel que fa al camí de Can Torrents, o encara se'n faran més. Senyor Guerrero. Sí. En el recinto firal había una zona que con la calle Cataluña estaba abierta y el recinto firal tenía 5 salidas de unos 4 metros cada una de ellas. 2 por la calle de Cataluña y 2 por la calle Siglo XXI y una hacia el Parque de la Marina con escala ascendente. La capacidad de evacuación era superior a las 9.600 personas y con una distancia de una de las salidas inferior a 75 metros desde cualquier punto. El cálculo de ocupación que se hizo el PAU, el Plan de Autoprotección, en base a la experiencia de ocupación en los recintos feriales de Cataluña, fue de 4 personas metro cuadrado, por lo que el recinto ferial principal podía absorber unas 3.500 personas. La capacidad de evacuación de las salidas se calculó por una ocupación de 1,5 personas por metro cuadrado, teniendo en cuenta que la zona de circulación era de 7 metros de ancho el de los pasillos. La ocupación había de haber sido del 0,72%, personas por metro cuadrado, nivel de ocupación claramente exagerado. De acuerdo con estas reflexiones, hemos de asegurar un nivel de ocupación muy seguro y la circulación y salidas suficientes. El recinto ferial no dispone de salidas de emergencia, sino salidas. Por esta razón, y teniendo en cuenta que los recintos feriales no se pueden producir oscuridad accidental, no es necesaria la señalización de las salidas. El control de aforo, hemos de decir que una feria de atracciones no está incluida en los supuestos del artículo 57 del decreto 112/2010. El control del aforo no es pues necesario y además una situación de exceso de ocupación iría en contra de la entrada al recinto. I la senyora Encarne, aprofitarem, la senyora García i li farà. No, de fet els arranjaments que estem fent a la zona de Montbaix i arriba a dalt de Sant Ramon forma part d'un projecte més ampli. El que passa que per qüestions de pressupost no l'acabarem tot, perquè hi ha també feina de bordat, el que diríem feina de bordat, que seria fer una mica de mirador, posar més seients, acabar tota la senyalística, que això segurament amb el pressupost d'aquest any no podrem acabar. Ara, l'actuació de segregació de trams tampoc no està acabada. Ens falta una més que, si el pressupost ens ho permet, l'acabarem. El tram de pujada, el primer tram de pujada, doncs intentaríem fer a l'inici de la segregació una mica d'escala i una mica d'arranjament de camí. Bueno, també canviem una mica la baixada de camí perquè el desguàs vagi a la part de la muntanya i llavors arrossegui menys. Bueno, es fa tot un tractament que esperem que el pressupost ens permeti enllestir aquest trosset. I la segona part, segurament amb el pressupost de l'any que ve. Vale, moltes gràcies. Molt bé, senyor Padilla, tenia vostè o... Molt bé. Sí, bueno, pues un ruego para reparar el pavimento de la calle Azucena entre Margarita y Plaza Olivera, que está el pavimento bastante deteriorado y se ve que se han puesto parches y bueno, los vecinos están un poco Azucena y Plaza de Oliveras. Y bueno, pues está reivindicando a los vecinos pues que se solucione el problema, que parece ser que lleva ya mucho tiempo sin arreglarse. Y luego ya un segundo, al finalizar la calle Flor de Tarunyer, hay un terreno que parece ser que también es del ayuntamiento, hay incluso un cartel allí prohibido tirar basura del ayuntamiento de Viladecán. Y bueno, hay un pino centenario bastante grande y bastante deteriorado. Entonces resulta de que se han quedado varias ramas en la zona de, bueno, a una vecina, incluso alguna también en la calle. Y bueno, con el consiguiente peligro que esto supone, ¿no? Entonces, pues rogamos pues eso, que pongan algún tipo de solución para que no vayamos a tener algún problema. Tomo nota de lo de la plaza de la calle esta, Azucena, Plaza de las Oliveras, y bueno, y supongo que en el
en estos días o estos meses que tenemos que hacer arreglos de calles, pues lo tomo en cuenta. Bueno, pues moltes gràcies i amb això s'acaba el ple. Bona nit.